tarda, què tal? Benvinguts al canal Rockstar 85, que és el canal del com es diu això, etcètera. I avui, bueno, un altre cop, com sempre, amb el Pulga Tejana i amb el Rockstar, que és el seu canal. Seria estrany, també, que no hi fos. I estem fent o participant de la marató per commemorar el que és el dia de la raresa, tot aquest cap de setmana. Bueno, 24 hores, no són? Tampoc serà tot el cap de setmana, però Déu-n'hi-do. 24 hores, sí, 24 hores. Després de nosaltres anirem en joc creuat i després vindrà el Hemler i anirà passant gent, l'Odri, Jake Naga, el Francesc BM, un munt de gent. No us perdeu els directes. Deixeu sintonitzat aquest canal i a les raids us anirem portant a la resta. Això a mi em funciona gairebé sempre, alguna vegada... Sí. Bueno, hi ha hagut algun cop que tal. Sí, vale. Funciona Però sí, si no poden quedar-se davant, doncs que ho facin així. Sí, això ens ajuda a tots. Avui parlarem de pel·lícules estranyes, no? Pel·lícules estranyes i jocs que hem jugat estranys, no? Bé, coses estranyes, jo diria, no? Coses estranyes. Sí, perquè tenim... Us he guardat una sorpresa, també, que això no us havia dit. Però ha sigut culpa teva, Catajocs, perquè m'has fet al final de parlar coses de sempre i, bueno, doncs m'he afegit una coseta més. Però, bueno, que no passa res. Sí, no, que no és res que us comprometi. Comencem amb la pel·li que ens vas fer veure, que era, Déu-n'hi-do, lo rareta que era. Sí, algú té la imatge de la pel·li? No. Això. Ostres, aquesta imatge és més d'autor encara que la que jo tenia. A Torino i Lo. Quan fem el programa, que això ho tirem un dau i decidim quan fem programa, doncs, per torns, us recordo una mica per si ens veu algú que no ho sap, un de nosaltres va recomanant, obliga de fet, als altres a veure una pel·lícula que escull ell. El Rockstar ens va obligar a veure Kung Po. Bueno, la veiem tots, no ens obliguem nosaltres, però la veiem tots. Sí, correcte. Podria ser que el Rockstar no l'hagués vist. En aquest cas ell l'havia vist, la veiem tots tres, i després venim aquí i us expliquem. Doncs jo vaig dir Turing Horse, el cavall de Turí, val? Que és una pel·lícula que la vaig recomanar pensant que al Rockstar li encantaria, la veritat. No diguem troles. La va recomanar per putejar-nos. Van a buscar, perquè vam dir quines dues pel·lis, hi havia Un cavall de Turí o El pianista, va dir a veure quin dels dos surt guanyadora, va guanyar el pianista i ell va decidir que veiéssim El cavall de Turí, que és una pel·lícula... Explica l'argument, Catajocs. No. Bueno, sí que puc. És una pel·lícula que tracta sobre l'existencialisme, sobre el futur fent una mirada cap enrere. És una pel·lícula que tracta de la vida, bàsicament, de dues persones, que són un pare i la seva filla, en una... Com es diu això? Una cabanya? Sí, una cabana. En un poble, i la veritat no recordo geogràficament, suposo que era Hongria, però vamos, que no en tinc ni puta idea d'on era. Sí. No, de fet no ho sé, perquè, bueno, no ho sé. No recordo aquest detall, la veritat. I és com dues persones, d'alguna manera, tenen una vida molt buida, acceptant de forma molt resignada el que és una vida rutinària i buida, de tota motivació, de tot anhel de fer res diferent. I bueno, bàsicament la pel·lícula, ho he de dir, perquè venc de fer una mica de broma amb els companys aquí presents i he trolejat una mica. A mi em sembla una puta merda, a part d'una pel·lícula rara, per això estem parlant d'això. Jo no l'havia vista. Em sembla un bodrio tremendo. Sí que és cert que no és tan dolenta com Kung Po. L'he vist més a gust. L'he vist més a gust. La merda, home. L'he vist molt més a gust. A cagar la vida, tio. Seràs cabró. De fet, són 2 hores 25 i es veu... Em va sobtar que es veu ràpid. De fet, un dels aspectes bons que té la pel·lícula és que és visualment atractiva. O sigui, realment la fotografia... No, però escolteu, és veritat. O sigui, la fotografia és molt maca de veure. I realment tu estàs allí i dius, hòstia, i la vida d'aquests personatges és tan buida que et quedes allí tu fet pols al sofà dient, joder, que estic veient, tio, que dur. I això dius, és un èxit, ho transmet. És colpidora. És una puta però jo subjectivament, perquè jo sempre tracto les pel·lis subjectivament, és a dir, com a pel·lícula, i això ho ha dit avui el Rockstar en un xat, potser sí, és un 7, un 8, però jo, per mi, no és de les pel·lícules que vull veure ni que gaudeixo veient.
Per tant, per mi és una merda, tot i que puc entendre que algú digui, bueno, no sé, a mi m'encanta, jo què sé, no sé. Val? De fet, conec gent, que a mi me la van recomanar en el seu dia, en sèrio, seriosament, i coneixent-me i sense fer-me Era el el troll. Vax o què, tio? No, no coneixes la persona, no coneixes una persona. Jo ho defineixo com una pel·li d'aquestes d'agafar pastes. Val? O sigui, jo tinc un gust de cinema que és molt més artístic i sí que m'agraden algunes coses així com més rarunes, però és que aquesta pel·li, tio... Home, aquesta pel·li no és artística? A veure, jo estic dient que és una mierda. Et soc sincer, però és artística. me la vaig posar mentre rentava els plats, tio. Sí, clar, ja m'ho imagino. Tenia una bona pila de plats. I és una pel·lícula que suposadament es basa en un trobament que va tenir Nietzsche amb una persona... Això és al final. Això és al final... No, és al final, això és l'inici. Això és l'inici. És l'inici, tio. Bueno, però vull dir que no és... la pel·lícula no tracta d'això. Bueno, no. Està basat en aquest fet. És molt important perquè el fet que desencadena que Nietzsche es tornés boig i deixés tot i es morís a casa de Déu. No va d'això. No va d'això. T'explica què va passar amb el cavall. Sí. Què va passar amb el cavall. És la història del cavall de Nietzsche. Sí, però no és important. Però espera, un moment, que no he acabat d'explicar-ho. No, és que ens diràs que surt Nietzsche i que parla Nietzsche, no. La cosa és que Nietzsche estava un dia a casa seva i va veure com un home li fotia un cavall i clar, què? Perquè tot això no passa. Això ho diuen al principi, ho expliquen al principi. El Rockstar m'ensumo que no ha vist la peli i m'està llegint la sinopsis. Mira. Bueno, sí que l'ha vist. Que es basa en això, que és Nietzsche va veure com un tio li fotia el cavall i aleshores el tio es va sentir supercolprit, no? I s'ho va quedar recargolat i pensant. El tio va agafar demència o Alzheimer, no me'n recordo, una de les dues, i es va passar els últims anys de la seva vida tancat a casa i boig. I aleshores la pel·lícula tracta 3 dies de... 6 dies. Vas deixar-ho al tercer, però són 6. Doncs 6 dies d'aquest home, el seu cavall i la seva filla. I és com la típica pel·li aquesta d'Albert Serra, no? D'aquella dels camells i dels reis de l'Orient. No, això no t'ho compro, Això és millor que l'Albert Serra. Jo no he vist l'Albert Serra i no ho veuré mai. Jo, la dels 3 reis, no la vaig poder aguantar. I aquesta, cert que m'ha obligat el paio aquest d'aquí, m'ha obligat ell, però jo sí que l'he gaudit. Jo l'he vist, la pel·lícula, m'ha agradat, la fotografia és excel·lent i... Sí, però aquí hi ha trampa, que és el que deia jo aquest matí. Sí, en blanc i negre. Clar, quan tu filmes en blanc i negre... Sí, és el que t'anava a dir jo abans, sí. No estic d'acord! És una injustícia, aquesta afirmació. I el pla seqüència? Això anava jo. Però és veritat que amb el blanc i negre ja tens mitja fotografia feta. Això és cert. Si tu rodes en blanc i negre i la fotografia ja té un plus. Un 12%. Si ho fas malament, sí, és així. Si ho fas malament, aleshores es nota, però la fotografia és un plus, el blanc i negre. I el Rockstar ho sap i per això ho deia, que sí. No heu vist pel·lícules bones amb bona fotografia en color, d'acord? Ho accepto, no passa res. Sí que hem vist de bones pel·lícules, però si les fas en blanc i negre tens un extra. Mira, la propera pel·li que jo recomani per veure serà la Lliga de la Justícia en blanc i negre, cabron. Ah, ja l'he vista fa 2 dies i està molt bé. Tranquil, no et preocupis. O sigui, no et preocupis. No, vull dir, si el que pretenies era fer-me mal, amb això no ho aconseguiràs. Però també vull dir una altra cosa. O sigui, ara jo em vaig venjar de tu. El Pulga segurament també es venjarà, però després començarem una ronda nova. I de vosaltres, sobretot de tu, Rockstar, que començaràs, dependrà que hi hagi pau social o ens tornem a rebentar veient merda. Per tant, escull bé, i si ho fas bé, si esculls una pel·lícula que potser sigui dolenta, que a tu t'agradi, però potser després a mi no m'agradi, no passa res, però una pel·lícula normal, sense intenció de fotre, jo faré el mateix. Ok? Ara, si vas a fer mal, t'aviso que tinc una pel·lícula que deixa en calces el que hem vist fins ara. Bueno. I no és gore. Avui desvetllarem la que jo he escollit i ja us he dit que potser no veiem més pel·lis perquè
causarà potser un trauma i quedarem així. Però bueno. El pla seqüència, no volíem parlar del pla seqüència? Sí, està molt bé. Això és el que em va semblar excepcional. O sigui, els plans seqüència que té està rodat allò, tens escenes gairebé d'un quart d'hora, pràcticament, en què és un mateix pla tota l'estona. I seguint l'escena. Per què fa servir el pla seqüència? Com interpreteu el pla seqüència? El pla seqüència es fa perquè d'alguna manera això que estem veient, sigui real o no, és a dir, és una interpretació, evidentment, però potser està basat en algun real o no, jo tindria a pensar que no, doncs estàs capturant la ficció. És a dir, és per donar la sensació de realisme i de realitat. Llavors tu estàs molt immers en aquella merda de vida que estan tenint, en aquella merda de rutina. Emfatitza això. Si hagués fet la pel·lícula d'una forma més editada, tallada, tal, muntada, amb diverses seqüències diferents, no tindries... Vamos, és que no seria ni una pel·lícula com la que és en absolut. O sigui, seria una altra cosa. No tindries la sensació de que allò pot ser real o no tan real. Per tant, la pel·lícula també mostra coses, el que passa és que no... A mi no m'agrada. No m'agrada l'estil de la pel·lícula en general. Algun detall sí, però no la... Aquesta és la pel·li, per si voleu buscar-la, la gent, si la vol veure, la teniu a Filmin. Filmin, la pots jugar també a Apple TV. Sí, Apple TV també? El cavall de Turí. No, però Apple TV és de pagament, no? Clar, és jugar. clar. Sí, Filmin també... Ah, val. No, a Filmin amb subtítols en català, per si a algú li interessa. Que hi ha molts diàlegs a la pel·lícula i els podreu llegir bé en català. Bueno, això que dèieu del plànol seqüència és una mica com anar a veure els Pastorets, saps? O sigui... Ho sabies, és que ho sé. Després veuràs una pel·li... És que dona igual. Els Pastorets no és un plànol seqüència. En fi, que és igual. El teatre és un plànol. No hi ha moviment de la càmera ni res. Estàs tu a la teva butaca, tio. No em ratllis. És que et mataré, tio. Et mataré. Jo sí que et mataré, fill de puta. O sigui, vaig recomanar la pel·li de la meva adolescència, tio, que et foties uns porrillos i ja està. Allò era la pel·li de la teva adolescència? Una pel·li de la meva... No. La pel·li de la meva adolescència les pel·lis de la meva adolescència són American Pie i Llegi Pau. Un moment. Però American Pie no l'he vista i segur que és molt millor que Kung Po, eh? Mira, ja saps que Llegi... Què ha dit? Que ja la pots veure. Llegi Pau, va. Quan la trobi. Vinga, va, anem a fer... És que ens hem fet molt mal. Bueno. Però Rockstar, jo crec que el Rockstar realment ho va fer pensant que potser la gaudiríem, perquè la pel·lícula... Quan ho va dir va riure, eh? Home, sí que va riure, però no pel troleig, sinó perquè vaya cosa que us faré veure, que també és veritat, que us faré veure. Però jo penso que ell tenia el record, com diu, de la seva adolescència. Clar. I bé, ens vam passar Kung Pao. Shaolin Soccer, tio. Molt millor, home. No fotem. Sí, molt millor. Però bé, ara deixem això. Anem a parlar, si voleu, de les pel·lícules estranyes que hem volgut pensar pel programa. D'acord? Et sembla començar, tu, Catajocs? Puc començar. Sí que en tens moltes, al final. Moltes, tinc? Home, bueno. Sí. Al final vas dir que no en trauries i n'has fotut 6, cabrón. Pensava que eren poques. Joder, jo només una. Oh, Juan de los Muertos. Això és boníssim, tio. Això és boníssim. Bueno, el problema que jo tinc amb aquestes pel·lis rares, jo dic raro, però a mi em sembla molt normal la pel·lícula. Sí. No, jo també, ja us he dit que aquest aspecte jo ja l'havia pres. O sigui, no parlaré de pel·lícules estranyes, rares, com les que vaig parlar a l'anterior Orgull de Raresa, que van ser pel·lícules de l'Albert Serra i pel·lícules d'aquestes així estranyes, però parlaré de pel·lícules que són una miqueta curioses i tal. Juan de los Muertos és molt xula, a mi em va agradar. Digues, què anaves a dir? A veure, el record que tinc no és que fos tan xulo. Em va fer alguna de gràcia en moments, però bueno, llavors em va fer gràcia... Bueno, de fet, és humor, clar, evidentment, és un post-apocalipsis zombi, no sé què, que passa a l'Havana i que d'alguna manera treuen la conclusió, ja ni recordo, però bueno, que poden ser als Estats Units, la típica guerra entre l'Havana, Estats Units, etc. Llavors, no sé, hi havia zombis i ell es dedicava a recollir trucades i era el Juan de los Muertos, que no sé com li deia, però era anar a matar la gent que t'estimes o els teus familiars, no sé com li deia, no? La tenia d'una manera simpàtica. I llavors anava i els matava i tot això pues, té moments grotescos i d'humor i lo típic d'una comèdia de zombis. Però, bueno, i fa gràcia el títol també, no sé, el nom, no? Vull dir, però no tinc un record allò de uau, no? O sigui, jo, de fet,
recomanaré algun... O sigui, no recomano, jo mostro pel·lícules rares, però no estic dient que la veieu necessàriament. Però aquesta, si l'he posat al principi, és perquè crec que és la més bona de les que... Bueno, Hòstia. Vale? Llavors, d'alguna manera, doncs si es tractava de ser raro... Al cap i a la fi també hem de pensar una cosa. Això no em va obligar el Rockstar ni el Pulga. Això ho vaig veure jo un dia perquè em van sortir els collons. Per tant, hi ha coses rares que les veiem, hi ha coses rares que no són molt bones, o altres que són molt bones, que les veiem quan no són molt bones perquè ho fem. No ho sé, doncs mireu la pel·li i traieu les vostres conclusions. Jo trauré pel·lis molt dolentes, ja aviso. No? La frase era Juan de los Muertos, matamos a sus seres queridos. Algo així. Algo així. Algo així. Sí, sí. A mi em va agradar. A mi jo la recordo que em va agradar. Rockstar, tu l'has vist aquesta sí també, no? no. No sé, no has vist Juan de los Muertos. O sigui, però a veure, però com, a què ha vingut l'esglai que has fet? Si Juan de los Muertos... Pues l'esglai ve a... M'estàs dient que veiem això, tio, després m'estàs dient, bueno, no està malament, és divertida, és d'humor, no sé què, i després em dius que un pou enamorat, tio. Però primer, jo he vist les dues, i tu només has vist una. I agraeixo la sinceritat. Estem fent l'orgull de... O sigui, estem fent l'orgull de raresa, no l'orgull de fill de puta, home. No, però jo no recomano. Jo les pel·lícules que m'agraden són molt normals. Soc una persona molt convencional. De fet, estem aquí a l'orgull de raresa pel Pulga i el Rockstar, no per mi. ¿Vale? No per res, sinó perquè jo soc un tio molt normal. Dels tres salta a la vista. ¿Vale? Llavors, estic fent un esforç per treure aquelles coses poques que hagi vist rares. Enteneu també això. Ho has d'entendre. Va començar dient que no n'havia vist ni una en cada jocs i n'ha tret 6 avui. 6 del barret. Jo només n'he preparat una de pel·lícula, saps? I he dit que no tinc clar que siguin... però si tu has dit que tenies per tot el programa. Sí, però clar, ja veureu, perquè tinc més coses. A veure, Rockstar, què vols? Alguna que hagis portat tu, pel·li o videojoc? Sí, mira, ara et mostro. A veure, on està? Us mostraré una sèrie que vaig veure fa poc, de fet, la vaig veure quasi del tirón. La podeu gaudir a Netflix, és aquesta? Hòstia, és la del professor de sumo. Bueno, el professor de sumo no, és l'aprendiz de sumo. L'aprendiz de sumo, que en japonès diu Sanctuari, no? Bueno, pues ara us explico. Aquesta pedazo de sèrie, tio, bueno, jo cal dir que des que era petitó jo veia combats de sumo quan els fotien per Canal Plus i coses d'aquestes, jo flipava i deia, com mola això, no? No me'n recordava, és veritat. I sempre m'ha molat, no? I quan vaig estar a Japó, doncs vam anar a un dojo, que és el dojo de que fan sumo. No vam poder entrar, però bueno, vam estar allà fora i hi havia una careta per fer una foto i tal. Bueno, és una cosa que em crida molt l'atenció. A més, vam arribar i estan fent el campionat de la màxima categoria, que em sembla que és Ozaki. I hòsties, jo us juro que estava empanadíssim. O sigui, m'és igual que em parlessin en japonès, perquè jo ho veia i flipava, tio. Aquelles masses amb unes cames tan fortes i es foten unes hòsties com pans, bueno, em flipa. I vaig veure la sèrie perquè vaig pensar, a veure si és com la sèrie aquesta que han fet a Netflix, que es diu Makanai, o La vida d'una Makanai, o alguna cosa així, no me'n recordo. I jo crec que és inclús millor, tio, perquè el que t'ensenya és un pavo que el tio era un tio molt problemàtic, que el seu pare, pagant d'una deuda, ven al seu restaurant de sushi i es posa a treballar com a director de trànsit d'obra, i la seva mare, que era també cuinera en el lloc de sushi, es torna prostituta, i el tio es veu que era judoka professional i com que el seu pare de petit escoltava la ràdio i li encantava el sumo, ell pensa apostar per al sumo. Però què passa? Que és un tio que és problemàtic. És com una estrella del rock. I aleshores comença a ser un mindundi i clar, aquest pensament que tenen els japos, no? De l'esforç i com superar-se i tot això, doncs és molt recomanable, almenys si us agrada aquest estil, està molt bé, està molt, molt bé. Jo m'ho he passat molt bé, són capítols de 40 minuts i escaig i em vaig veure una nit, em sembla que van ser 5 capítols, així que a tope. És l'aprendiz de sumo, Fever, és una sèrie de Netflix. Aquesta. Per cert, el paio aquest que està... que és l'entrenador del dojo és Pierre... com es diu? Pierre...
El puto Rockstar ha posat la crítica. Ni cuenten que Ho he posat jo, Ah, estic tu. logat amb el seu compte. Vale. Que cabrón. És que t'he vist que estava escrivint i dic, però hòstia, ho has posat amb el Rockstar, pensava que escrivies des del teu, cabrón. És que no puc, no sé, és una cosa rara. Bueno, el que deia, que l'aprendiz de sumo, el que és l'entrenador, recordes el Pierre Sí. Taki, que és un paio que fa cinema que la veritat és que bueno, fa molt bé, normalment fa coses de Yakuzas i tot això, i que també va sortir en els jocs del Yakuza, el Ryuga Gotoku, i que, bueno, que el tio ho fa superbé i el protagonista fa, bueno, de puta mare. Em sembla que els actors ho fan molt bé. I ja està, ja no us dic més. No, escolta, una cosa, això és una sèrie rara o és una sèrie normal o què és això? O és friki? No estic criticant, eh? No, és Estic demanant... Perquè jo llavors també puc parlar d'altres coses. No, és una sèrie normal i corrent, tio. O sigui... Val, perfecte. Clar, el que passa és que té el rotllet aquest del sumo, que potser la gent diria, què és això, tio, saps? O sigui, d'on vas, Jordi? Ets un puto molt friki, original, no? és molt original. Que és particular, Sí. és particular, que sí, que ho pillo, exacte. però era per... Doncs Sí. Doncs mira, la van recomanar l'altre dia per la ràdio, aquesta, justament. Té un 7,1 a Film Affinity, un 7,4 al Cavall de Turín. Doncs... Bueno, jo al Cavall de Turí crec que li he posat un 7 o un 6, no me'n recordo ara. Vaig a puntuar-la. Bueno, jo us parlaré de començar per un joc. My Name is Mayo. Hòstia, sí que és raro. Home, aquest és molt conegut perquè és conegut. un joc que a la mínima sarten el platí. Jo aquest el vaig fer al primer Orgull de Raresa, vaig jugar a aquest joc per l'Orgull de Raresa, el primer, i bueno, no vaig arribar al platí perquè era d'una hora només i em vaig fotre molta canya, però no me'n recordava com s'havia... No, el primer cop no sabia que seria tan... O sigui, seria curt, però no m'arribaria per una hora, o sigui, que és anar fotent-li clics. Aquest joc consisteix, tu tens un pot de maionesa i l'has d'obrir a copets de dit, al pot, l'has d'obrir a cops de dit. I cada cert punt de cops et va explicar una història que pot tenir o no a veure amb la maionesa. Normalment no té res a veure, però vas fotent-li cops. No sé si vosaltres l'heu jugat o no? No, el No, va però jugar... vaig veure l'stream. Jo el conec perquè el va jugar l'Ari i està... Si ho cerques el rotllo en el Google videojuegos para sacar platinos fàcil. Sí. Doncs aquest n'és un dels principals. Sí. Doncs vaig jugar al 1, al primer, diguéssim, i dic el primer perquè en el segon Orgull de Raresa vaig jugar al 2. My Name is Mayo 2. Vaig jugar al segon. Tens directe també, no? Tu sol aquest any o no? Sí. I el 3 existeix? I el 3, senyor. Sí. Per això el títol del meu directe és Empulga en la seva salsa, perquè farem el 3 en directe. I aquest cop sí que espero acabar-ho, perquè per això m'he agafat 2 hores per poder-lo acabar en directe. Pues sí, tenim el My Name is Mayo, que és obrir pots de maionesa fent clics a la pantalla. Com es diuen aquests jocs? És un clic... Click and click. Click and click, es diuen? No. Tenen un nom. Point and click. No. Hi havia un nom És que és com com el cookie clicker aquell, clicker, no? un clicker. És un clicker, em sembla que es diu clicker. Un joc d'aquests que es diu clicker. Has d'anar picant a pantalla i ja està. És molt emocionant el joc. Home, Déu-n'hi-do. Jo, en el segon, que potser me l'hagués pogut acabar en una hora, no vaig recordar que després de fer clic, no sé si cada 50 vegades, havies de canviar d'història. Perquè t'anava sortint un assoliment i jo vaig dir, hòstia puta, vaig estar-me com 20 minuts fotent-li el mateix clic i que no avanço. I després em vaig recordar i dic, hòstia, merda, que havia de sortir i anar canviant d'història. I clar, vaig perdre molt de temps fent-ho. Avui, demà, em sembla que comença a les 9 al directe, intentaré completar el tercer a donar cops. I les històries són divertides. El problema és que estan en anglès i juguen molt amb la conya de la maionesa, dels idiomes, l'anglès i tot això. Llavors, el joc t'agrada, aquesta saga de jocs? Bueno, més que agradar-me, em sembla supercuriós. És superestrany. I a mi aquestes coses, algunes em semblen superoriginals. Si no fessis directes del cap de setmana aquest de la Raresa, el dia de la Raresa, etc. Si no fessis aquests directes, tu haguessis jugat? Dubto que l'hagués jugat. Dubto. És possible que sí, per allò però l'hagués fet en directe. O gratis, o en algun servei que estiguessis subscrit com el Game Pass, imaginem-nos que estigués, que no ho sé, m'és igual, és una hipòtesi. Me'ls he hagut de comprar els 3. M'he hagut de comprar els 3.
si fos gratuït, hauries acabat provant-lo, potser? Sí, home, segur. Això segur. Segur. Home, És si per fos gratuït, jo ja sé. determinar el nivell d'interès que genera, no? Si no tens una A excusa... veure, a mi em va cridar moltíssim l'atenció, moltíssim, perquè no m'esperava. A més, el vaig trobar per casualitat allà, no sabien que existís. El vaig trobar per casualitat buscant-lo fent una passejada per la Play Store i em va sortir, hòstia, My Name is Mayo, què és això? I vaig obrir-lo i vaig dir, però què és aquesta meravella? I vaig dir, això ho he de fer en directe. I va venir l'Orgull de la Resa. Potser ho has dit. Hòstia, no me'n recordo. Ara em sembla que està 3 euros o 2 euros. No me'n recordo. I el segon també. I el tercer igual ja encara estava a 4 euros quan el vaig pillar, no sé, no recordo. Però, com que sé que és molt possible que me l'acabi abans de fer les 2 hores, tinc un altre joc per després. Però aquest no el diré. Perquè és de salses? No, no és de salses. Val. Però també, quan jugo a jocs estranys, també estic amb la meva salsa, perquè també jo soc molt de jugar a jocs estranys, o sigui que també encaixarà. Jocs raríssims com el God of War, sí, ets molt raret. No, però he jugat a tot, home. He jugat a coses superestranyes. Que sí. Sí, ho sé, faig broma. Però sí. Mira, si teniu un o dos, els teniu a 99 cèntims. Mira, veus? Ja està, el Frank ho està dient. L'1 i el 2 a 99 cèntims. Mira, doncs mira. Doncs ja el podeu pillar, si voleu. Són 2 platins que us els feu sense fer res, fent clics només amb la pantalla. Vull dir, aquests platins els tinc jo. Aquests jocs, pots recomanar alguna cosa? Pel·lis rares, no recomano. M'has dit que pel·lis rares, no? Sí, quina pel·li rara vols treure? Jo vaig tenir una època, segur que m'agrada Cowboy Bebop, també m'agradava Sergio Leone i tota la pesca, llavors vaig tenir una època d'investigar influències de Cowboy Bebop, el de Sergio Leone ha vingut de propina, i Sergio Leone era una cosa i Bruce Lee era una altra cosa. Game of Death. Juego con la muerte, el van traduir, no sé com. Però aquesta és la que el van canviar, no?, l'actor. Aquesta pel·li és molt rara. He de dir que a nivell de realització i tal, hòstia, de posada en escena i tal, jo crec que està maco, visualment, però el tio va morir. Sí. Aneu a buscar les teories que vulgueu de com va passar això, jo ni m'hi poso, ni entro, ni res. Va morir i la pel·li la van acabar amb un paio amb una careta. Literal. O sigui, una cosa... Sí. I clar, jo això no ho sabia quan la vaig comprar. Perquè la vaig comprar. Jo vaig veure totes les pel·lis de Bruce Lee comprant els DVDs. He de dir, quan era petit les havia vist amb VHS, Però clar, el record de petit i el record de quan tenia 20 anys, doncs, vull dir, no... I jo no recordava això. I les vaig anar comprant. I realment són totes molt dolentes. I aquesta és molt rara. És molt rara per aquest fet. Jo la considero rara per aquest fet, perquè no està acabada i surt el tio amb una careta i dius, hòstia, què estic veient, tio? Se n'estan enfotent de mi. Sí. Per mi és un tema estrany veure una pel·lícula no en què es mori algú i el recreïn una mica amb CGI i tal, no. Però que el posin amb la careta, doncs jo no estic acostumat. Segur que vosaltres, que sou tots molt friquis, en teniu 100 en la ment que això passa. No. I a més, que sigui una careta de lo més cutre, doncs no... I això, doncs, què us he de dir? Recomanable. A mi em sembla que era una pel·lícula que estava de les més currades, de les del Bruce Lee. El Bruce Lee tenia, crec que era El furor del dragón amb el Chuck Norris, que estava semidecent. Estic sent molt generós. I després tenia... Operació Dragón. Aquesta, que era una mica James Bond, una estètica del cinema d'aquella època, i aquesta podria haver estat segurament la seva obra magna i no. Aquesta és la que portava ell al xandall que el va fer més famós. És que justament és aquest. O sigui, la pel·lícula no va acabar i amb aquesta imatge d'ell, amb aquest xandall, és amb la que es va promocionar moltíssimes imatges d'ell, icòniques. I que van basar-se en fer el traje de Kill Bill, de la Black Mamba, sí, de la núvia. Sí. I que un dels dolents d'aquí és Karim Abdul-Jabbar, tio. Sí, jo és que no vull repetir, perquè això ja ho vaig explicar a Paper Joc, i vaig dir, ara no vull repetir totes aquestes coses, però sí, correcte. No, que ho feu vosaltres, que em sembla molt bé. No, sí, estava bé. I és el que dius, és curiós com van acabar la peli amb dobles de cos, però clar, fotent careta, tio, una careta que era d'allò més... La pel·lícula tenia gràcia, friquisme, rotllo de veure el mite, no?, en una pel·lícula que més o menys es podia veure bé i tal, i de sobte passa això, no?, i surt amb careta i, hòstia, em va deixar
i em va semblar estrany. No, No és també van rar, agafar no imatges original, d'arxiu, però... crec. Sí, també van agafar imatges d'arxiu d'ell o d'altres Vam- pel·lícules que anaven posant-les quan ell només s'havia de mirar cap a una banda o alguna cosa, que era molt És curiós. possible, és possible. Són La talls veritat és que de que no són. la vaig donar a una biblioteca, la pel·lícula, quan ja em vaig desfer dels DVDs, perquè jo vaig desfer-me dels DVDs, i vaig canviar a Blu-ray i després, no sé, un dia també hauré de desfer-me'n, però no ho sé, perquè l'streaming no ho té tot. Però bueno, és un altre tema, això ja. Ja. Hòstia. Doncs He una volgut, llàstima. una curiositat, he volgut veure Casino i no la tinc en físic i no està a cap plataforma de streaming, tio. Ja. Ni pagant, el lloguer, crec recordar. Ho vaig estar mirant No? com un boig. Hòstia. No. Perquè no és una pel·lícula friki, aquesta, saps què vull dir? Dius, hòstia, que No, no hi sigui. sí. Però això ho faig com una nota que fico jo ara. Bueno, Com a curiositat. Ja, si et dic si la trobem o alguna cosa, ja t'avisaré si la vols veure. Sí, no, si la tinc en un format no autoritzat, sí. Però clar, no m'agrada veure-ho així. Val. Què, Rockstar? Què No l'he més? vist, no l'he vist. Sí. Voleu que us ensenyi una cosa que he jugat jo? Bueno, quin ensurt. Voleu que us ensenyi una cosa? Dic, a veure, Què ha és el dit? teu canal, ensenya-ho. Voleu que us ensenyi una cosa? Dic, La tanquen, tio. No, us ensenyaré una cosa, val? Aquesta cosa ja ho vaig comentar el mes passat a l'Univers, al podcast del G8cast, i bueno, espero que us agradi perquè és la meva recomanació, és aquesta. Bueno, d'aquests que feus tu per fer tapalles, no?, mentre estàs jugant. Aquests. A l'Aristoputas, tio. És un juegazo. Bueno. Tenim gameplay? No tenim gameplay perquè, clar, la gran majoria hauria d'estar prohibit o censurat o el que sigui. La cosa és que és una visual novel, val? És una visual novel en el qual podem jugar amb una mà mentre l'altra la dediquem al vicio del fornicio i només hem de clicar passar les escenes. No hi ha cap tipus d'interacció, no pots escollir cap tipus de, jo què sé, de frase, situació, No hi ha etcètera. dues opcions. No hi ha dues opcions. O sigui, al final es casen, sí o sí. En quina plataforma? Està per Steam. Només està per Steam. Em sap molt de greu, pajilleros de tot el món o pajilleres de tot el món, però només està per Steam. És un joc, val, que, com he dit, només fas que llegir. La història és bastant trunyo. És com es diu en japonès, un isekai, no? Una persona que viu una realitat en el seu món, allà a Japó, en el qual el tio és un friki otaku i està tancat en el seu quarto i un dia mor. I quan mor es transporta, no?, en un món de fantasia en el qual ell és com es diu, el minyó, no?, d'una dona burgesa i l'ensenya, pues, pot ser, a més de burgesa, ser una altra cosa. Sí. Aquesta és la història. Us podries fer l'espoiler perquè no passa molt més de part d'això. I bueno, el joc pues, és el que és per fer-te uns riures. Me'l van regalar des de Nintendo Hype pel meu aniversari. És un d'aquests regals que no ens agrada, els regals de merda. I com que em va agradar molt i també em van regalar saldo de Steam, em vaig comprar el 2. Que és la mateixa merda número 2. De fet, el joc és tan merda que a Steam, a Mac, no salten els trofeus o els assoliments. Cal dir que tinc el platí amb els dos en teoria, però no han saltat els trofeus. No el tens. Però per què compres Steam? Que té DRM, no? Has de comprar a GOG, això. No existeix a GOG, tio. Estàs només a Steam, tio. Aquesta merda només la venen a Steam, tio. Te l'has de baixar, l'has de jugar en PC. Clar. I te'l tornes a passar, que no et costarà gaire. M'hauré de fer una partició només per... M'hauré de fer una partició, m'hauré de fer una palla un altre cop. Pensava que m'hauré de fer una palla un altre cop. Dic, hòstia, que bo. Vale. Hòstia, pues jo no el jugaré. Jo feia molt de temps que jugava aquests. El Cobra, aquell i tot aquest. Però el Cobra Mission estava bé. Parlant de coses rares, al xat ho diuen, el més raro que he comentat és que juga a Mac. Estic d'acord, Sí. Això sí que és de raro. I el Knights of Shentar també, en el seu dia. Knights of Shentar. Us recordeu, aquest? Sí, no. Com es deia, tio? El Knights of Shentar tenia dues versions. Tenia la versió per tots els públics i la versió porno. La versió dels públics els hi havien posat roba a les noies.
i tot, vull dir, era molt fort. Jo no, la veritat, a mi m'han dit degenerat per haver jugat al Larry i ara veig que vosaltres teniu un historial, eh? Home, jo no he jugat és que res el més. Larry també l'he jugat jo i no té res a veure amb aquest joc. Vull dir, Ja, però a mi m'han dit degenerat, tio, m'han dit de tot, i més ara. Però, bueno, que he de dir que són bastant cutrongos avui dia, però en l'època que tocava i tal, bueno, és una altra cosa, un altre context, però jo no tinc aquest historial, felicitats. Bueno, jo sí, jo ja et dic, jo som molt més gran que tu i aquestes Sí, coses... a tu ho entenc, ell és més jove. Però a ell li va molt al hentai. Sí. Què passa, que mai us heu tocat amb hentai o què? Sí, jo recordo Sí. Home, a clar, les Sueños. tothom hem tingut un començament, tio. Quin No vas dius veure? tu, de jocs? Les Sueños, tio? Sueños? Ostres, tio, un manga espanyol, tio. No sé si era dels primers manga. Vale, sí. Era, a veure, era cutrongo, però, hòstia, et compraves al quiosc, eres menor d'edat, el quiosquero feia la vista gorda, no quedava targeta de crèdit perquè tu pagaves en metàl·lic, saps què vull dir? Si tu et senties com si estigués fent alguna cosa molt, molt dolent. I compraves les Sueños i després allà, hòstia, unes pajilles, però bueno, tio, és que en unes èpoques d'adolescent, saps? Ja. 13 o 14 anys, potser, eh? Vull dir... Home, doncs, jo veia Urotsuko Doji, tio. A més, com que hi havia diverses pel·lis, pues... Clar, tio, però Chukodoji també tenia el seu moment allò Clar, tio. lèsbic i tal. Urotsuko Doji, Dragon Pink, tio... Clar, Home, i les adaptacions X de les pel·lícules, tio... I Dragon Ball, tio. La primera pel·li X que jo vaig veure va ser Aladdin X. Aladdin X. Jo, Sí. Blancanieves, tu, amb els 7 nans que se la follaven, posaven una cinta d'aquestes de fàbrica i anaven tots amb la pitxa i la tia espaterrada al final i anaven passant els nans, clanc, i es clavava, on la fotia i sortia, i venia l'altre igual, pom, li sortia i anaven fent voltes així, d'allò. I després, clar, com que tenia 3 forats i les mans, doncs anaven fotent 2 palles i 3 se la follaven, i els altres 2 es feien palles entre ells. I com ho veieu? O sigui, això, clar... Molt malament, ho veia molt malament. Home, Però, Era en VHS gravat. gravat d'on? O comprat, l'original? No, gravat. Gravat una altra. Jo sempre he tingut 2 vídeos a casa. Des del moment que mon pare... Des del moment que mon pare va saber que podia gravar amb 2 vídeos, vam tenir 2 vídeos a casa i ens copiàvem els pel·lis. Aladdin X va ser Canal Plus, en el meu cas. I a més, allà, ai, que no m'escoltin, que no em vegin, pam. No, jo això. I Don Pichote de la Mancha també. Don Pichote de la Mancha, que portava... Tenia un tros de tranca, el tio, que era la llança, era la seva tranca, se la posava així i la Dulcinea l'empalmava així, o sigui... I lluitava amb la... Bueno, es trencava la polla fotent-se contra els molins. Anava allà amb la d'allò, es fotia i es veia el tio, m'he fotut, i el tio allà... Hosti, això, tio... Però això és una pel·lícula d'animació, dieu? Sí, no són pel·lícules, eren contes d'animació, era molt... Clar, jo és que he vist els Caracoños, Eduardo Manos Pene, tio, però... Sí, clar, són pel·lícules live action, tio. No, jo més... Sobretot la part d'action. Aladdin X era live action, eh? Sí, ja. No, I jo la que estic dient... Blancaneus també. Home, cal dir que Mario... O sigui, fa poc el fill de puta del Guillem ha dit de veure la merda aquesta del Cavall de Turí i si voleu veure cine d'autor porno, podeu veure les pel·lis de Mario Salir dels anys 90, que també eren cine d'autor porno, o sigui, impressionant. Jo, plànols, es va posar de moda una... No era tan raro, eh? No recordo quina era. No, perquè estaven ben fetes, tio. Jo recordo una d'aquestes... Però ho has comparat amb el Cavall de Turí i dius que no t'agrada? Jo recordo una d'aquestes que va haver-hi un director porno que era... No recordo quin era, que fotia coses super estrambòtiques, allò que era un crack amb la càmera, un Spielberg del porno, o així, saps? Que fotia coses molt bèsties. I vaig veure una pel·li on la tia tenia un clítoris de 1,20 m o 1,50 m. O sigui, li sortia com una cosa... Sí, li sortia d'aquí baix. Home, evidentment que no era veritat, però tenia un muntatge, no? I es veia allò allà al mig... Dient que tenia un clítoris i la tia tocant-se i els tios tocant-li allò, fent-li així com si estiguessin fent una palla a tot el clítoris que li arribava fins a baix, no? Una cosa exagerada. I no recordo què era. El canal està marcat, sí, no? Com a més de 18, sí, no? Sí. Vale. No, jo crec que sempre Rockstar té sentit, però per si de cas. Jo, aquestes que us deia eren de dibuixos i era... Doncs devien ser dels anys... principi dels 80 o així. O sigui, Uela, porno a principi... No, després retrospectivament he vist coses, però
Jo, clar, a l'època L'animació, que et parlo d'animació, que et parlo d'animació. Bueno. Els hits dels 90, saps què vull dir? Els hits dels 90, clar. Sí. Hòstia, hauria de buscar quines eren aquestes pel·lis, però és que, és que és impossible ja recordar-me, tio. I no sé... Jo tampoc, Jo recordo... Digues. No recordo, no sé si se'n recordeu, però Canal Hospitalet, per les nits, els divendres, fèiem pel·lis guarres. Però això ja era modern, No, però espera. I me'n recordo quan van fer... La publicitat que feien, també. Helicòpterman, tio. Peliculón, Helicòpterman. Era un superheroi super sentai japonès que el tio, òbviament, feia l'helicòpter quan xuscava. Sí, impressionant. El vídeo diu en el xat de la Pamela Anderson i del Tommy Lee. Jo aquest l'he vist, evidentment. Sí, home. Una obra. I a més, aquest vídeo va canviar la història d'internet, pràcticament. Sí. No? Vull dir, de vendre a través d'internet. Sí. De fet, a Disney Plus teniu la història. Sí. L'he de veure, tio. No és mala sèrie, No és mala sèrie. Em va sorprendre. Els 2 primers capítols són molt bons, després fa baixada. Després fa baixada, estic d'acord. És com una bona trampera, tio. Després fa baixada tot. Que consti, jo vull... Vosaltres, però que consti que no agafin una imatge, estàvem recordant èpoques en les que, vale, ja està, però no... Recordant, i alguns no tan recordant, que també són d'ara, no? Algunes coses i... però ara, canviem una mica de tema, però no tant, perquè ja que estem parlant de forats. Donut County. Oh, aquest és molt divertit, tio. Donut County és un altre joc que vaig jugar ja fa temps, que et dediques a fer forats i carregar tot el que hi ha al voltant. És molt xulo, és molt divertit, molt entretingut i molt addictiu, però... Vas fer en directe, no? O no? Del Donut County no, d'aquest no. He vist alguna cosa rara i ara em pensava que sí. Doncs llavors no sé aquest l'has vist amb algú altre l'ha jugat, crec. Jo aquest em penso que en directe no el vaig fer. Hòstia, igual sí, però jo diria que no. Jo diria que no el vaig fer. No, és possible que no. Això dels forats i tal, no sé, però no sé. Aquest està guai, però la història és superestranya, perquè acabes el joc i realment no saps ni per què collons ho estava fent. O sigui, és una cosa molt, molt estranya. I és fer forats, tens diferents escenaris, vas fent forats carregant... Em sembla que hi ha unes minimissions que has de fer, no? Et diuen, has d'apagar el foc, o has de fer carregar-te això amb aquest ordre, o has de carregar-te l'altre. Hi ha quests. Sí, ho vas fent amb aquest ordre i després t'acabes carregant, si vols, tot l'escenari, no? O sigui, hi ha casa, hi ha pedres, te les carregues cap endins. Em sembla que hi havia una cosa que feia que sortís volant cap amunt, com alguns coets, o alguns havies de menjar el foc i després el coet i explotava. Tenia una seva lògica, no? El tema d'actuar. Però el joc era molt estrany, perquè et dediques a fer forats i el bo és que hi havia la noia que surt a la portada i l'os rentador que té al costat estan investigant què ha passat, què està passant, perquè està desapareixent tot. Què està passant? I hi ha un cap final, hi ha un boss final i tot, que està allà que tu has de lluitar contra ell llançant-li coses des del forat, perquè tu ets qui fa el forat, I ells investiguen qui està fent el forat. No direm qui és, no, jugueu-lo si voleu, però està molt bé perquè al final, l'escena final, tu des del forat vas tirant com pedres i t'està atacant un helicòpter i tu li has de fotre pedres que carregar-te l'helicòpter. És una d'aquestes coses. Que és el que surt una miqueta més del tema del joc. És d'Annapurna, sí. Jo per això, quan el Catajocs va dir hòstia, és que els jocs estranys, vaig pensar, tio, Annapurna té la tira de jocs estranys, que no vol dir que siguin dolents, i aquest és superaddictiu. Em va semblar molt, molt addictiu. El que passa és que no queda molt clar per quina és la raó per què està passant tot això. O sigui, tu pots imaginar, però és que és tan absurda la raó que expliquen al final de per què és que no sé. Això és el que no em va encaixar una miqueta. Però el joc el recomano. A mi és molt addictiu, no és gaire llarg. De fet, jo el vaig jugar perquè vaig veure amb algú de la comunitat jugant-lo. No sé si va ser justament el Hemler, que abans parlàvem d'ell, em penso. I el forat es va fer més gran a mesura que vas agafant més coses. Per tant, al principi et diuen has d'agafar una pedra, clar, la pedra és molt gran i no entra, no? Doncs, abans d'agafar la pedra, doncs agafes unes pedretes petitones o agafes algun pal que hi ha per allà i tal, i vas creixent. Està molt bé aquest, està molt bé. No ho dubto, però no... Sí, ho hauré de mirar, és que no hi puta idea. Estava al Game Pass, però no sé si el van arribar a treure. Estava al Game Pass. Tu el vas jugar al Game Pass, no? No, ho has dit. Sí, jo al Game Pass, sí. Jo el vaig jugar, però no me'n recordo on.
Bueno, és que tampoc deu estar molt car, eh? Si el compres, No, tampoc no, deu no. estar molt car. Jo diria que el vaig comprar el vaig jugar a Apple. No sé si al mòbil o alguna cosa així. I llavors sí, és veritat que tenies com les missionetes i anaves fent. I és com un joc de puzzles, en realitat, perquè a vegades pues, t'has d'empassar el foc perquè faci una cosa, o l'aigua has de xuclar-ho perquè faci un forat, i aleshores... Sí. Era molt Estava xulo, bé, eh? era O sigui, molt divertit. realment estava molt bé, estava molt bé. Jo el recomano molt. Ens parlen de si tenim Ruber a la llista. Ruber és la de la goma aquella verda? No tenim llista, que ho sapigueu. No hi ha llista, però bueno, Ni Ruber parlem. és Hem la del estat un mes Robin sense Williams, parlar. no? És la de Robin Williams, no? Pneumàtic, una roda. Ah! Oh! Sí. No, crec que no la tenim. Sí, és aquella que és un pneumàtic que va saltant i es va carregant a la gent. Sí, ja sé. Em sona, eh? Sí, no, doncs jo no l'he portat, Catajocs, què portes tu, va? Què més portes? No sé, pujo al nivell parlant d'algú més convencional o seguim amb les coses molt... Bueno... No, rara. A veure, jo crec que és rara, però és rara perquè és friki que és una pel·li, bueno, en fi, Los Piranha 2. A mi aquesta pel·lícula em va impactar, he de dir, Però per què? Perquè a mi m'agradava molt Piranha 1. A mi m'agradava molt Piranha 1, que és molt dolenta, però m'agradava. També he de dir que m'agradava en passat, és a dir, jo ara ja no me la poso, aquella pel·li, però de petit, Piranha, a mi em molava, i crec que era del Joe Dante, però no ho tinc clar. Sí, I hòstia, i em molava la pel·li, tu, no sé, tenia un rotllo que jo, hòstia, quin canguelo la puta Piranyes. Què passa? Aquesta pel·li em va causar un gran xoc perquè la vaig veure ja grandet, he de dir, i no sabia que existia la segona part, realment, i jo vaig dir, hòstia, recordo la primera, anem a veure aquesta fricada. Hi ha tercera part, si la vols veure. Bueno, amb calma. I llavors, la vaig veure, clar, és la cosa que ja no recordo ni com anava, de que les piranyes volen, surten de l'aigua i volen. Que veus les putes piranyes... Però què és aquesta puta merda, saps? I era molt grotesc, I a mi em semblava especialment xocant, que jo vaig dir, bueno, això és una puta merda, no? Però miro els crèdits. Jo en aquella època, ara ho faig menys, he de dir, perquè ja no me'n recordo tant noms i els retinc, però en aquella època mirava els crèdits de tot. James Cameron. Això és superfort. O sigui, jo em vaig quedar, però què m'estàs explicant, saps? I perquè dius, doncs no sé, hauria fet alguna millor, però també l'home, potser, no sé, en una època, clar, que no sé, estaria fent coses per sortir-se'n i fer algun projecte a inici, no? Però em va xocar molt perquè realment, hòstia, bueno, després, quan veus el que ha fet, pots arribar a pensar que amb Avatar potser hi hagi alguna relació, no? Però, hòstia puta. I bueno, jo ja us he dit, jo no he vist coses rares dolentes. Ai, bones. Jo les coses rares les he vist dolentes. No. Llavors, bueno, us dic això i segurament la majoria... Tens Piranha 3D. No, ui, no. Gràcies. Merci. Era amb les ulleres aquestes de dos colors, hagués de veure. Aquesta. Però que era una puta merda, no? Piranha 3D sortia una actriu porno, també. La Gianna Michaels. Bueno, jo la vaig veure perquè era 3D, no? No sé qui és aquesta actriu, vull dir que quedi clar. És el rockstar que coneix les actrius porno a fondo. Així que a mi no... Jo sóc una persona molt puritana. Tenim molta gent al xat que comenta pel·lícules molt rares, també estic flipant. La Sky Sharks, dels nazis que van sobre taurons voladors, també. Aquesta em sonava a mi, hi havia alguna d'aquestes així també. Jo no l'he vist, aquesta, però quan veus Sharknado i coses d'aquestes té més nivell. Sí, no, i Shark Octopus també hi havia una, no? Es deia així, Shark Octopus, que era un tauró amb tentacles, tio, o sigui, era una... No hi havia alguna de taurons contra zombis nazis o taurons nazis contra zombis o no sé, hi havia alguna cosa així. Aquesta, Sky Sharks, no? Que diu, Sky Sharks, que són... nazis que van sobre taurons voladors. Sí, deu ser aquesta, no? Aquí hi ha un univers que jo no he explorat suficient. Ja us he dit que sóc una persona molt normal. Sharktopus, això, Sharktopus. Ho he dit, no, sí, Sharktopus. És el que ja comentava, sí. Brutals. No, hi ha coses que són molt, molt bizarres, molt estranyes. Rockstar, Bueno, va. Què més vols treure, va? Posarem un altre joc, tio, que és aquest. Mr. Mosquito. Juegazo, tio.
pelijuegazo, has dit? Juegazo. Ah, vale. No, dic, a veure si és un pelijuego. No, val. Bueno, juegazo. Vale, com ja heu vist, és un joc que portem un mosquito. Abans de tota la tralla aquesta que ens han fotut del simulador de pa de motlla o de fer-te el teu ordinador o de ser un dildo o el que sigui, doncs es va fer Mr. Mosquito. Què és Mr. Mosquito? Mr. Mosquito és un videojoc en el qual portes un mosquit, òbviament, i has de picar la gent. Què passa? Que la gent, quan s'escalfa, no, produeix més feromones i té unes zones més calentes que altres, i aleshores quan tu allà i piques i comences a xuclar, però clar, la persona es dona compte de la teva presència i t'intenta picar i matar-te, no? Són diversos escenaris, no? Un estil de joc que és molt semblant rotllo al Will of Katamari, no? I és molt divertit, és un joc molt entretingut. Se Però podeu jugar en entorns 3D. És un entorn 3D, el personatge és així com molt chibi, molt deformed. En aquells moments intentaven que els altres personatges, que són els humans, i els escenaris, no, fossin com bastant reals, però clar, és el que donava el 3D en aquell moment, i clar, no és superrealista, però bueno, ho intenta. I això, ja has d'anar picant a la gent, no? Jo què sé, el calp a la cocorota, a una noia en el cul, no sé què, aquell rotllet també japonès malalt. Es parlen de zones calentes, davant de zones calentes. Zones calentes, clar. La persona que està fent allà esport i està fent no sé què, o està dormint i tu, saps? Has de vigilar que no es despertin i que no et piquin, o a vegades posen, jo què sé, antimosquits, la típica, aquesta forma concèntrica, no? Que posen com perquè allà on els mosquits, doncs et deixa una mica marejat, no? I aleshores no pots anar per allà. És un joc molt divertit. Jo el vaig jugar en el seu dia en còpia de seguretat, el tinc en original, em va costar en el seu moment 4 xavos, no sé si van ser 20 euros, i ara és un joc que actualment està desorbitat en quant al seu preu, que el podeu trobar per... Ara va dir. De 200 a 500 euros. 4 xavos, 20 euros. Dic, joder, què diu? No, sí, clar. Jo me'l vaig trobar per 20 euros en el seu moment, que era un joc, bueno, prou raonable. Com m'agradava, doncs me'l vaig comprar en original. I ara no, ara si el voleu original us heu de gastar una pasta fina de 200-500 euros. Si no, bueno, doncs sempre podeu tirar d'emuladors, que és el millor, de fet. I és un joc molt divertit, molt entretingut per passar una bona estona, per un bon gameplay i guai. Us el recomano. El Frank és per la Play 2, no? Sí, és de la Play 2. Bé. Que guai. Home, doncs a mi aquests també que són així en uns 3D entorns així, també em criden bastant. Però jo amb les textures, no, de la Play 2, o sigui, de l'època, és un joc d'aquella època. Jo no, ara no podria. Home, depèn, no? No podries de debò, res d'aquest tipus. Sí, em costaria molt jugar al GTA 3, per dir-te alguna cosa. O sigui que... Hòstia. Però bueno. Ja. No, però és el tema poligonal. És a dir, pots jugar un joc retro que sigui de píxels, de pixel art, bueno, del píxel de l'època. Però, en canvi, els polígons envelleixen molt pitjor. Per meu gust, bueno, crec que és bastant... Hi ha molta gent que opina el mateix, diria. No tothom, però molta gent. I a mi em costa. Acabo de descobrir que hi ha un segon videojoc, Mr. Mosquito 2. Sí, perquè aquest només va sortir a Occident, o sigui, va sortir a Occident i a Japó, vull dir, però hi ha un que només va sortir a Japó, que és Mr. Mosquito 2, Let's Go Hawaii. Let's Go Hawaii. Quedeu-vos amb el Hawaii, Que de jocs, se t'ha notat que escrivies, Bé, tira't una altra, que jo tinc molt poca cosa. Tira't una altra. Aquí li estàs dient? A tu, que de jocs, no? Ara dic una cosa convencional, tio. Si no estaré traient trunyos. No vull treure trunyos. Digues una altra d'aquestes rares, home, tio. A veure, a més, ja ni me'n recordo d'aquestes pel·lícules, tio. Si això són coses que... Ah, sí, aquesta és molt dolenta, Déu meu. Mira, aquesta és... Atenció! Perquè, a més, ho vaig dir a la sobretaula, perquè no sé per què va sortir el tema. És, molt probablement, i després direu, has vist poc cinema. Bueno, calma. Probablement la pel·lícula que tinc pitjor record que jo hagi vist. Ah, hòstia, aquesta... Taurons a Venècia. I sí, aquesta... Stephen Baldwin. Sí. Era un Baldwin... Un Baldwin que jo no sabia que existia. És el Ross. Jo el record que tinc és que sortia moreno, No, serà Ross.
Stephen És Baldwin el que feia A la veure, pel·li aquella que estaven per Els caigudes, Baldwin, no? per això, és fàcil confondre'ls quan arribes ja al 5è o al 6è o al 7è i fins i tot descobreixes que n'hi ha un 8è. O sigui, jo al final, vull dir que tampoc ara em ficaré Stephen Baldwin, jo ja no sé quin és. Estava l'Àlex, Jo- el William, el Daniel i el Stephen, record- jo pensava que és el Ross, que és el que sortia a la sèrie de l'Oeste. A veure, pot ser Ross, eh? No. Jo dic que en la pel·lícula sortia Ja. Moreno, però pot ser Ross. O Sí, sigui, sí, pot sí, estar sí. tenyit, jo què sé, ni puta idea. Sí. Aquesta pel·lícula, a veure, jo crec que és un telefilm. No crec que això s'hagi estrenat mai a la vida en una sala de cinema, No. perquè hauria tancat, o sigui, hauria hagut de tancar, hauria hagut de cremar tot, i després, doncs, té la particularitat, primer, que ni recordo perquè hi ha taurons a Venècia, dona igual, no és important. Jo em vaig quedar molt pillat amb la pel·lícula, això ho he de dir, la vaig voler veure sencera perquè estava pensant, no em puc creure que existeixi un bodrio d'aquestes dimensions. I bueno, pues, surten moltes imatges. Tu ho has parlat tu abans, que potser hi havia imatges d'arxiu al Juego con la muerte de Bruce Lee, pues aquí hi ha imatges d'arxiu de documentals o de polles en vinagre, que a més tu veus Venècia, els canals, no sé què, i de sobte la imatge és mar obert i un tauró. O sigui, és una cosa espaterrant. És molt fort això que està passant, perquè el Rockstar ens ha parlat del Sumo, i jo aquesta setmana l'he sentit. I tu estàs parlant d'aquesta de taurons a Venècia, i també ho he sentit alguna banda, tio. Que com de les pitjors pel·lícules, no sé on collons ho vaig sentir, també deien de les pitjors pel·lícules que s'ha fet mai, Aquesta. Ho és segur, sens dubte. I la vaig veure a la tele... És el cavall de Turí. Convencional. Mira, Rockstar, no em facis recomanar que vegis taurons a Venècia, No m'ho facis fer, vale? O sigui, perquè potser et penediràs. Abans s'ha comentat el Frank també, que ha passat al xat i no m'han recordat de comentar-ho, les de Jackass, les pel·lícules de Jackass. Però són MTV, és molt mainstream, això. Sí, a mi em van semblar excepcionals totes. M'han semblat excepcionals totes. I us he de dir que l'última, o de les últimes, la vaig veure amb la meva filla. No passa res, ho trobo normal, és molt juvenil. Jo Clar, trobo però bé. Sí, nosaltres sí o parlem no? de... Però vaig parlem de veure Jackass. polles allà senceres, tio que es menja la merda i tal. Quina té. Home, És que- ara ha fet 18. I quan Però les Jackass- veies, aquestes coses? En quina edat es veuen? Jo, ara no sé, potser si tenia 18, o si tenia 17, o si tenia 19, o si tenia 16, no sé, no me'n recordo, perquè això també encara em fan, no?, coses, no ho sé. Ja està, és veritat, Ed Cavaller, ho vas dir tu al Catajocs, ho vas dir tu a la sobretaula, per això em sonava, cabrón. Jo ho he dit, això. Ho has dit que vas dir a la sobretaula? Sí. Hòstia, perdó, no he sentit. El que passa és que jo després he pensat que tu estaves dient que a més ho has sentit en alguna altra banda, jo he entès això. No, perdona, doncs era això. Estava flipant, és veritat, Ed Cavaller, gràcies, tio. Vale, ja saps que ser tan dolent que si en pocs dies dues persones en dos llocs m'han dit, vale. Clar, estava flipant, dic, joder, tio, que bo. Però bueno, el del rostre sí que és veritat que ho vaig sentir per la ràdio. Això sí, que tela. Doncs jo les de Jackass, és que jo he sigut fan de Jackass. I hi havia uns paios després que van sortir després, Dirty que eren Sánchez. anglesos. De Dirty Sánchez. Sí, però era Sánchez? Era Sánchez? Bueno, els Dirty Sánchez són uns que eren el mateix però més extrems. Sí, aquest, Dirty Sánchez. Sí, sabia que tenien el nom en castellà i eren britànics. Sí, aquests es fotien xinxetes a la taula al cap i i pam! amb el front les esclafaven. I s'aixecaven allà. Feien radiografies. Això ho vaig veure a classe, fer-ho a gent. O sigui, Doncs aquests del Dirty Sánchez eren molt més bèsties. Se n'anaven a Tailàndia i me'n recordo que es feien una liposucció. Una liposucció a Tailàndia, rotllo en un lloc clandestí, i aleshores li treien tot el greix de la panxa al tio, ho posaven en un pot i li feien veure a l'altre col·lega, que no sabien què era, però deien, veu això. Hòstia, és que els Dirty Sánchez aquests són molt més bèsties. O sigui, Frank, si no has vist aquests, busca'ls i mira'ls, perquè Jackass, és que a mi em va semblar després Jackass no era gens fort, al costat d'aquests. Jackass, jo alguna vegada... Però el que passa és que jo no he vist les pel·lis de Jackass, jo he vist com fragments, vídeos, merdes, o fent zapping, o he vist un fragment, o no sé. No he vist allò. Ara vaig veure, no sé, tot el Jackass no sé quantos, això no ho he fet mai. Però alguna vegada m'han vingut arcades, alguna cosa, lo típic del... Bueno, típic, no sé si ho han fet més vegades, però jo recordo sempre el vàter, no?, portable, i la grua, i aquestes merdes. O no arcades, però em sembla alguna cosa de meduses... Bueno, de tot. I allò que li fotien amb un tàsser, li llançaven un tàsser i l'electrocutaven,
coses Però, d'aquestes. clar, jo he dit Arcades. Arcades és el de la merda amb el vàter, no? Però, bueno, Sí, potser sí. no va passar. I que pateixes una miqueta a vegades. Però, bueno, jo tenia el morbo de voler-ho veure com acabava. I, a més, quan flipes és que el tio també té arcades. A vegades, això del cagarela, el vàter, Sí, sí. el tio també li venien arcades. Sí, Però sí, riu, sí. Bueno, a l'Steve Fou, que és el que ell mateix es vomitava cada cop que sortia una merda per allà al mig, el tio. Sí, sí, I després estava el Dave, en el cognom del Dave, que aquest tio és el que es menjava una truita feta amb merda i amb vòmit. O sigui, era brutal. Amb vòmit encara, però merda. El Furang està comentant... l'Equidrell està comentant el de Frikis Busquen Incordiar, que abans ho ha dit el Fever G, ho ha comentat. Aquesta no és ben bé la versió espanyola, perquè aquests el que feien era... es passaven amb els frikis. O sigui, a mi això... em recordo que quan la vaig veure el primer cop em va fer gràcia, però després ja vaig veure que realment atacaven els pobres frikis. O sigui, sí, o sigui, ho van fer amb el xaval aquest, amb el... Hòstia, el Hosmar, amb el Hosmar. Que al Hosmar li fotien, l'electrocutaven pel cul, saps? Una cosa molt bèstia, tio. I es van passar. Jo he anat a un concert de Hosmar. Jo vaig anar a veure... El Dave England, ho han dit. Sí, això, molt bé. De fet, era quan feien lo del Malalts de Tele, que van organitzar al carrer, no era pagant ni res. Sí. Ja. I estàvem... Bueno, hi havia una amiga que tenia un pis a Via Laietana i vivia sense els pares, és a dir, li havien deixat allí perquè estigués ella estudiant a Barcelona i tal. I tu vas dir, a follar? No, què va. No va anar així la cosa. Es feien festes. Era un centre neuràlgic de festa, diguem. I llavors, doncs res, estàvem allí, vam veure el Malalts de Tele, ho feien, vam anar, i ja que dius d'això del bullying, jo no ho vaig fer, i no recordo que els meus companys ho fessin, però hi havia molta gent a Mous. Li van tirar. Ara, el Hosmar es prestava. Ella com que li molava. I era impactant, veure-li les natges allà tan a prop, amb el tanga de pell i tot, era bastant impactant. Ja. No, sí, era el Cárdenas, com diu Ed, era el Cárdenas que ho feia, i clar, amb aquest paio li he agafat molt de fàstic. No, el Cárdenas, sí. I això també ha ajudat a que... això que parlàveu ho feia el Cárdenas, vale. Sí. Però va fer una pel·lícula. Si el tio es va fer famós amb l'Arús fent entrevistes al Carlos Jesús i tota aquesta penya així, i aleshores va fer la pel·lícula de Frikis Busquen Incordiar, que era FBI, i aleshores intentava fer... Era cunyat de l'Arús, era cunyat. Això va ser després de fer Cròniques Marcianes. I Cròniques Marcianes entrevistava aquelles de... ¿A quién no le pegué? Cròniques Marcianes va durar molt. Cròniques Marcianes va durar molt temps. Sí, però el Cárdenas va estar allà i parlava amb aquell de... Però usted es francès, que no, que soy mallorquí. Jo soy mallorquí. Sí. Aquest sí que el fas bé. Però l'altre que era? Aquelles ties que eren les de la cova? Sí. Aquí no le pegué. Les de la cova, tio. Jo amb el Cárdenas i amb el que era Cròniques Marcianes sempre... No, vull dir, hi ha un univers com de coses rares. En canvi, a l'Arús el tolerava millor. I si sortia el Cárdenas fent alguna cosa així amb els frikis, el Carlos Jesús, no? Alguna merda així, m'ho tragava. Però el Cárdenas mai m'ha caigut bé. Ara sí que és veritat que ha fet una evolució molt xunga. Sí. Tampoc conec la de l'Arús. No en tinc ni idea, però la del Cárdenas sí que la conec i sí que és dura. Sí. Bueno, el tema polític, el tema que ha estat presentant un matinal, no sé quina ràdio era, Europa FM o alguna merda d'aquestes, i feia sempre editorials. Això ho sé perquè alguna vegada agafant el transport, el taxi o el que sigui, doncs ho posen. Els taxistes tenen molta... Bueno, tenien en aquella època molts, no tots, no estic generalitzant. A vegades tenen RAC1 o altres coses, no ho sé. Però i era molt típic, jo pensava, hòstia, he pillat un taxi dels xungos. Estan parlant aquí, diu, ja no es fan late shows com abans. Hòstia, us en recordeu de l'altre? Era la noche del pelícano, ¿era? Hòstia, sí. Esta noche cruzamos el Mississippi, ¿no? Mississippi, sí. Bueno, no sé si era un i l'altre, no? Després va... Sí, eren els dos que va passar de Telecinco a Antena 3. Com es deia? El Pepe Navarro, no? Com es deia? Sí, Pepe Navarro. Sí, el Pepe Navarro. Sí. Però ja també feien, a més, la crònica negra de tractar de forma molt groguenca, no? Aquests assassinats de les xiques, de les niñas del Càcer. Sí, les del Càcer ho van treure aquí. Aquí van fotre suc. Aquí és on van fotre suc de debò. Els tios, cabron. Però bueno, d'aquí va sortir el Flo. Amb el texto en Clander. Sí.
També va sortir el de... Bueno, Devia meter la pena con el Truman. Sí. I l'altre, i el xavalín aquest que va fer també pel·lícules després, que va fer la Manos a la obra amb l'altre paio, no recordo com es deia. Ah, sí, el que feia de Benito. Carlos no sé què, no? No recordo. Però sí. Home, va ser... I la bueno, ja fora d'aquest aspecte d'actors i tal, la Monroy, no? Era també la noia que sortia... Sí, perquè era en aquell moment La que... La ballarina. la que tenia un rotllo amb el Romario. Amb els del Barça, aquesta crec que sí, que Carlos va tenir molts Iglesias. rotllos. Carlos Iglesias, han dit. Sí, exacte. Sí, Hòstia, no me'n recordava, tu. Sí. No, si és que, a veure, hi ha gent... Home, i la Veneno, tio. I eso! Vull dir, tots aquests que sortien allà. I la Pantoja de Puerto Rico, tota aquesta penya. Això sí que eren friquis com Déu mana, tio, no? Ara han evolucionat. Ara tenim els friquis que són tots uns mazaos, no? Uns tios catxes, que surten amb operacions i viceversa i tot això. Sí, que es pensen que són guais... Però això no és l'equivalent, jo crec. Home, jo crec que sí. És l'equivalent d'ara, sí. Tu ara, a la famosa, que ara es diu Jurema, no? Ara, la que es deia Tamara. La Tamara es diu Jurema. L'últim nom es diu la Tamara. Ai, la Jurema. Tot això... Ho equipareu perquè això té audiència. Perquè és el que té audiència. No, perquè són friquis, tio. Però quin friqui tens avui en dia? Si aquests ja han desaparegut. El Mac Fèlix, jo què sé. Però Mac Fèlix ja està passat de volta, ja era friqui abans, també. Aquest encara aguanta, però vaja. Pues ja està, pues ole. Com es diu el paio aquest, tio, el Sandro Rey i coses d'aquestes, no? Sí, però mira, el Sandro Rey ja està... També una cadena d'accés autonòmiques, no? Em sembla. I el tio aquell, l'altre, també, que va sortir a Gran Hermano VIP. Hi havia un que es despilotava i cantava cançons així com rient. No el recordaré, és que no me'n recordaré de totes les... Hòstia. I sempre sortia a l'APM a vegades i feia... I sortia amb boles i cantant, però no me'n recordo, tio, no me'n recordo. Què feia? És que no t'estava mirant quan no sé. Però era el soroll. Jo no vull res, però no sé si has escoltat mai una tortuga tenir un orgasme, però és una mica així, eh? No ho he escoltat mai, he tingut tortugues. Sí, que te les pujaves. El gat crida. No, hòstia, tio, que fort. Mare meva. Bueno, he de recordar que podem anar també a demostrar una mica que el friquisme i la raresa tenen coses positives. Home, clar. No, si és que ho estem parlant per això. El programa es dedica a això. El d'avui és un especial raresa per això, és l'orgull de raresa. Que estem fent 24 hores, ho recordem a la gent. No marxeu d'aquest canal i anireu veient diferents programes de diferents gent de la comunitat, de creadors, fent directes sobre ha de ser raresa. Si ets friqui, no entra. Pregunto. Sí, també és friqui, sí, perquè de fet l'orgull de raresa és el títol que hem posat nosaltres, però és el dia de l'orgull friqui. Sí. Per tant, deixeu-me que posi alguna cosa, normal. Friqui. Jo crec que és friqui, però home, és mainstream també. Bueno, a veure. Vale. Va, home, és que si no hi ha al final... Encara no l'he vist, Aquesta diuen que està bé, no? Sí, exacte. A mi m'ha agradat. Sí. Considero que em sento, és allò que em diria un plaer culpable, perquè té moments que admeto que hi ha molts gags, fan molts gags una mica com els últims de Thor o a Chris Pine, sabeu que sempre fa una mica una tonteria, però a mi m'ha semblat simpàtic. A més, igual que hi ha molts gags que dius, o la llargues massa o també n'estàs posant masses pel meu gust, hi haurà qui no ho veurà així, també n'hi ha de molt encertats, encara que són els que menys. Però en general la pel·lícula se'm fa simpàtica, aventures, el CGI se'm va fer agradable, la historieta se'm va fer agradable i les referències al món de Dungeons and Dragons, que jo no sóc un expert, però alguna cosa sé, doncs hi són i m'agrada. Jo havia sentit crítiques o havia escoltat crítiques que deien no sabries què és Dungeons and Dragons si no es digués Dungeons and Dragons. Jo no estic d'acord. Jo no estic gens d'acord. Jo recordo la primera, aquella tan dolenta que va fer el Jeremy Irons. No l'hauré ni vist. Sí que la vaig veure. Jo crec que no la vaig veure sencera. Sí, no sé si la vaig acabar tampoc. I també anava de lladres. Els protagonistes eren lladres. I vaig dir, era molt dolenta aquella, Sí, molt dolenta. Però, home, a veure, si estem comparant, això sí que ho puc dir gairebé. No, sí, no vull comparar. Però el tema és que jo vaig veure allò i vaig dir, hòstia, que dolenta que és, quina puta merda. Quan van dir que sortia aquesta nova i era Dungeons and Dragons, no sé què de los ladrones, ¿no? Reino de los ladrones o Pacto de ladrones.
Sí, ara, ostres, ara... Honor entre ladrones. Honor entre ladrones, que jo vaig dir, hola, tio, un altre cop. I a més, també com amb lladres, tio, però per què? Si és que a Dungeons and Dragons el lladre sí que era un personatge que podies dur, però normalment tothom sempre hi havia un guerrer, fins i tot un clergue o algun mag. Però... Aquesta part, bueno, però això sí que hi és, la pel·lícula, això que estàs dient? Sí, ja m'imagino. No, si quan han dit que és bona... Perquè repeteixen el leitmotiv, diguem, de lladres, però després tu quan veus la pel·lícula té un sentit que no és perquè només se centrin en el pícaro del grup, o sigui, és una mica protagonista, però és un bardo que té coses relacionades amb podria ser un pícaro, però és pel fet que es roben i els timos que hi ha. És a dir, però tu tens mags i tens de tot allí. Tens arqueros i tens mandangues. I és simpàtica, la pel·li està... A mi em va agradar, A mi em va agradar més... Bueno, no vull comparar, és que no vull comparar, però clar, què passa? Compara, digue'm, quina? No, home, no. O sigui, quan veus les de Thor, sabeu que l'última de Thor és molt tontuna, la veritat. És molt dolenta, l'última de Thor és una puta merda, tio. Jo he escoltat que diuen que aquesta té com molta reminiscència a les pel·lis de James Gunn. Bueno, jo amb el tema James Gunn no m'hi poso, però amb el tema Marvel, està un pèl marvelitzada, però no sé, m'ha sentat bé, què vols que et digui? O sigui, no sé. Ja, però clar, Marvel també hem arribat a un punt que hi ha tanta cosa que també alguns s'han fet molt dispersos. Tens com diu el roster, James Gunn, que és Guardians de la Galàxia, que està molt bé, el tarannà que han continuat fins i tot amb la tercera. No he vist la 3. No, diuen que està molt bé. Home, la segona baixa una miqueta. M'agrada molt la 3, Jo no l'he vist tampoc, també l'ha recomanat molt, però la segona baixa una miqueta, tampoc baixa molt. També es pot veure bé. A mi se m'ha fet passada la segona. Pas que la primera és tan alta i la segona té el moment de que amb el Kurt Russell i ell volen ser... On comencen a jugar amb la piloteta. Allò sí que es fa una mica pesat, és un moment més lent, que renteix, que és veritat, però bueno, tot i així, jo el trobo divertida, però clar, tens aquest impàs al moment, és molt pitjor que la primera, sí, està clar, però és que la primera és molt bona. Bueno, a veure, jo no estic tirant merda. Jo no soc, perquè també la gent tingui aquest context, jo no soc molt de Marvel, precisament. Soc bastant crític amb Marvel. Bastant crític, bastant per sobre de la mitja, diria. Però bueno, llavors, el que passa és que hi ha coses, moments específics de totes les pel·lícules que estan fent, no?, que m'agraden. Llavors, bueno, té la tonteria aquesta, una mica de l'humor potser exagerat, però jo, per exemple, em va agradar molt poc en comparació a l'última de Thor, no em va agradar gaire, la veritat. Em va agradar poc. L'última de Thor em va agradar el dolent, el Christian Bale, el personatge, que no me'n recordo com es diu, el personatge. A mi em va agradar, però tenies aquell contrast una mica obscur i era un personatge que jo crec que hagués pogut donar molt joc, però centrava molt en la tonteria, la noia que està malalta, bueno, moltes històries que hi ha, els nens... Bueno, a mi em faltava que el dolent hagués tingut més pes i que la història fos una mica més fosca i no tan tonta, no? El Zeus, també, no?, que feia el gilipolles. El tema dels nens, a mi allò em va repetejar. O sigui, què foten els nens fent poders, tio? Era tan dolent allò. És molt tontuna. És molt tontuna, sí. No, a mi allò em va rebentar. I ja et dic, clar, si parlem de Marvel, comencem amb Iron Man, que va ser un bombazo, allò ho va petar, i realment amb raó, o sigui, realment allò va ser quan va començar el Marvel Universe, aquest nou que van fer, ho van muntar molt bé. Capitán Amèrica, que jo les tenia molt baixes, em va encantar, o sigui, és d'aquelles que dius, hòstia... Capitán Amèrica, la primera m'agrada. Sí, la primera... Home, a mi la del Soldado d'Invierno també jo la trobo que està bé. I després què passa? Que s'animen, comencen a treure tota de pel·lis i tal i qual, i clar, et foten un Spider-Man jove que penses que t'agradarà, perquè més o menys a les pel·lícules on han afegit Avengers o així, que anava sortint amb un paperet més curt, doncs més o menys estava bé, i les pel·lis de mi de Spider-Man no m'han agradat. He de dir una cosa sobre Spider-Man. Jo hatejava moltíssim d'aquestes pel·lis noves. Bueno, de fet, la primera, quan havia vist només la primera. Vaig veure per circumstàncies la segona, i a mi la segona em va agradar. Em va agradar Spider-Man, em va agradar el villano, em va agradar la tonteria del gag que hi havia ja tots anant d'excursió amb l'Insti, no sé, una cosa així. I llavors vaig revisar la primera i jo recordava que era un Spider-Man molt tontuno, que fa moltes tonteries i que intenta fer el gag. I és veritat, però no em va molestar tant. I la veritat és que trobo que les de Spider-Man, de fet, són, per mi, de lo més salvable, que no molt bones, de lo més salvable. I m'agrada Iron Man, i m'agrada... La primera de Thor m'agrada i Ragnarok també m'agrada. La segona la passo, El que passa és que la quarta em va costar més. És molt dolenta la quarta. Ho estem dient molt clar i la Jacusa diu que està molt bé, que no està mal, però no. No, té un moment bonic
el moment Home, sí, final. s'acaba, tio, que s'acaba. Ja, no, però bueno, per lo que passa. A mi em va... Però perquè era un moment especial de la meva vida. Res. No. Que s'acaba la puta pel·li és el millor que pot haver-hi. El millor que li pot passar és que la pel·li s'acabi. Perquè a mi no... Guardianes de la Galàxia és molt tontuno, també, tio. La segona és una tonteria tota l'estona. El pavio ja... Sí, no, tota l'estona no, però hi ha un tros que es fa molt passat, que és el que hem dit. Però és un tros. Sí, ho hem dit, però... És un tros. Bueno, Love and Thunder és tota la pel·li. Que comences a estar allà, dius... Bueno, el paper del Thor acabat i tal podia fer una mica de gràcia, però, tio, et comences a fer pesat, després els nens, després la noia... No. I he de dir, Deadpool no m'agradava gens, la primera. Vaig veure la segona... Espera. Vaig veure la segona... I la primera un altre cop. Em va encantar la segona. Tampoc, o sigui, a veure, que quan dic encantar, dic dins de lo que és jo i aquest univers. I vaig revisar la primera i dic, o sigui que a vegades jo, tios, què voleu que us digui? A vegades hi ha moments que estàs obert o no. Jo ho dic perquè jo tenia el record molt tancat d'algunes coses i potser també, mira, és el moment, ¿vale? Jo Deadpool ja la vaig... No té per què ser tu. La primera i la segona em va agradar molt, però la primera em va encantar. O sigui, la primera per mi és millor que la segona. La segona em va agradar, però crec que abusen molt del CGI. M'agradaven els personatges que surten, la tia aquella que sempre té mala sort. Sí, no? Sí. Vaig trobar-me original. Suposo que això ve d'un còmic, per exemple, penseu que jo no sóc molt de còmics, per això parlo de les pel·lícules com si per fi això fos una novetat. No sé fins a quin punt està molt basat o no en els còmics, m'és igual, és a dir, vaig al personatge i per mi va ser molt cachondo. O sigui, llavors mira... No, a mi va ser un descobriment. Jo coneixia el Deadpool, però poc. O sigui, la seva vessant més còmica no la vaig arribar a llegir. Jo tenia algun còmic de Deadpool, però allò així d'allò. I en Massacre, que anava una mica relacionat, em sembla que sortia a la mateixa època, que era l'Spiderman que era fet de carn, que era una mena d'Spiderman fet de músculs, no? I carn, era aquest, oi? Que sí, el Rockstar, el Massacre. Va sortir a la mateixa època, jo ho vaig veure i em va semblar coses molt xocants i més o menys estava bé, però no vaig agafar. En canvi, la pel·li de Deadpool em va fer al·lucinar amb el personatge. O sigui, realment era bestial. Bé, doncs això venia, hem derivat a Marvel, de Dungeons and Dragons, sí. Honor entre ladrones, que jo crec que, si no espereu una pel·lícula magistral, èpica, increïble, no sé què, sinó un entreteniment guapo, divertit, guai. I a més, us ho dic, és molt guai també per anar amb crios, però que no siguin molt petits. No per res, molt petits també la poden veure. Però jo vaig anar a veure Mario, que ara no entraré, amb nens que tenien ja 12 anys, i potser estava bé, però potser eren massa més per nens més petits, diríem, no? I aquesta entra millor per aquest rang d'edats cap amunt i més juvenil, diríem, no? O sigui, doncs, bueno, i que la poden veure els pares o que poden veure gent adulta i que els hi pot agradar. No? Volia deixar-ho clar que parlàvem d'aquesta pel·li, ja està. Molt bé. Jo us trec una pel·lícula que em va semblar... És estranya, però molt bona. I, bueno, estranya per l'execució. Bueno, està bé, perquè només parlàvem de merda, quasi. És aquesta. Lock. Hòstia, crec... Hòstia, Lock, del Tom Hardy. M'ha vingut... Aquesta és que tota la pel·lícula passa en el cotxe. Tota la pel·lícula. I està tota l'estona parlant per telèfon amb els mans lliures i està passant. I, clar, hi ha una trama que és que només el veus amb ell parlant per telèfon i fent allò, i sí, tota l'estona al cotxe, però, hòstia, et crea un neguit, et va crear un neguit i hi ha és com una mena de thriller tota l'estona i no passa res, està dins del cotxe i no passa res. Sí que passa és que ell va xerrant això i és un pel·lículot. A mi em va agradar molt i l'he posat com a rara justament perquè tot passa allà, o sigui, és que tot està dins i és un paperàs que fot el tio. La tinc marcada, tio, com a pel·lícula. Tinc una llista de pel·lícules que vaig deixar a mitges. Espera. Però que considero que és que jo, mentre estic en el procés de veure-la, no estic bé i la deixo com dient, espera, això no ho puc veure així, ho he de veure en un altre moment, que ara no estic. Vale? Tinc una llista per aquesta mena de coses. Però fixa't, i me l'havien recomanat molt, O sigui que crec que, bueno, que efectivament devia ser jo el millor. El Frank diu que és un cunyàs, però altres diuen és com Buriet. Bueno, Equidrell, Buriet és més tensa. Però Buriet deu ser més angoixant, no l'he vist, No l'he vist perquè a mi em sembla que Buriet m'angoixaria molt i tinc por de que... Sí, és molt angoixant.
Variet és molt angoixant. A mi em va agradar, però és molt xunga. Tu has No, sí, vist segurament Rockstar, està la de ben Lost? feta, però... No la coneixia. Estava mirant ara la sinopsis. A mi me l'havien recomanat moltíssim i per això la vaig veure, eh? Me la va recomanar el meu millor amic, sí. Doncs Locke, mira, el Rossira ho diu que és un guió espectacular. Jo vaig flipar. Vaig flipar amb aquesta. És que no sabia ni de què anava, la vaig posar La allò... veuré. La vaig posar per curiositat i és allò que l'estàs veient i, bueno, arribarà a algun lloc. I quan t'adones que tot és allà, dius, hòstia, tio, és que m'està molant. O sigui, t'has quedat enganxat amb el viatge que el tio fot en el cotxe i està tota l'estona xerrant. I dius, hòstia, a Ghost Story. No, sí. A més, t'he de dir que a mi em crida molt això que dius, perquè a mi les pel·lícules que són capaces de dur més en un lloc, en una ubicació, o sigui, jo què sé, ara no és el mateix, no és el mateix, però Reservoir Dogs, que passa gran part de la pel·lícula, però hi ha moments que van recordant en flashback i tal, però Sí. passa gran part en el garatge aquell on es tenen que reunir després de l'atracament, tot aquell moment d'anar arribant la penya i parlant entre ells, no sé què, tot allò em sembla magistral, ¿vale? Clar, és diferent, és un cotxe, és més petit, és més potser claustrofòbic. No, però és un actor, Però clar, aquí encara és més heavy, sí, no, però vull dir, la idea em sembla brutal, la idea. Llavors, l'he de tornar a veure, no me'n recordava, la tinc en aquella llista, clar, és que hi ha moltes coses. Aquesta li fotré. Aquesta la vaig d'allò. Variet, com diuen, que és molt angoixant brutalment. I després el Rossira diu a Ghost Story. A Ghost Story és molt estranya. És molt estranya. És com si tinguéssim el cavall de Turí, però aquesta pel·li serà un referent per vosaltres de per vida, però en l'aspecte de que estàs allà, veus un fantasma, és un fantasma, el personatge és un fantasma, però és un fantasma amb el llençol a sobre, amb el llençol, i va veient escenes de vida d'altres, i està allà en una casa i va passar, o sigui, és que no fa res, tio. Té escenes allò llarguíssimes també, que dius, però tio, què collons és això? I la Frank que diu, la de Crudo és la francesa, Frank, és una pel·li que una tia es descobreix que és caníbal, em penso. Oh, hòstia, me n'han parlat. Ara ja... Clar, és que jo tinc amics també. Sí. No, si a mi Variet em va agradar. A mi Variet em va agradar. Estava dient el cavaller que li va agradar. I el Fiverr parla d'objectiu incomodar perquè sí, Serbian Film. Vale, però nosaltres no estem parlant d'aquest nivell. Serbian Film... Hem vingut de Locke, no? O sigui, no estem parlant d'això. No. Ara, no, però com que has dit Variet, i a partir de Variet hem parlat de pel·lis incòmodes. Sí, ho ha fet a través d'això. Però Variet jo crec que l'aguantaria molt millor que Serbian Film. Prejutjant-ho, sense haver-les vist. Sí. Però per la pel·li incòmoda, Hard Candy. Home, a mi Hard Candy em va encantar. És un pel·lícula. No l'he vist, Hard Candy em va encantar. O sigui, és una pel·li que vaig quedar-me... Incòmoda, no la vaig trobar massa incòmoda. En algun moment... Home, incòmoda la d'aquella... que li fotia... que era japonesa, del Takeshi Miike, el de la noia que anava per pianista, o alguna cosa així, que anava amb el pianista. Sí, d'Audition. Audition. Aquesta sí que és incòmoda, Audition. Audition? Em va semblar una comèdia japonesa molt divertida. Sí, però, tio... Home, és pitjor Visitor Q, Quina? Visitor Q, la casa aquella, que l'home maltracta la dona... És del mateix director? Sí. Visitor Q, em sembla que l'he vist també. Sí, que tothom diu, quan has vist Audition, tothom et diu, has de veure aquesta perquè l'altra és una broma. Sí, això és un comentari molt recurrent. Vinga, va, contesteu. Mira, ho enllacem perfectament perquè estàvem parlant de Takeshi Miike i parlarem d'aquest senyor, d'acord? Que és Takeshi Kitano, i això és una pel·li que va guanyar el Festival de Venècia en el seu moment, que és Dolç. És una pel·li molt estranya, molt raruna. Dolç és el contrari de salat, no? Sí, joder. Entre el cavall de Turí i això en tenim amargat, Bueno. Home, això ha durat poc, Rockstar, això ha durat poc. Ha estat un acudit d'uns segons. Home, és que va dir que és un acudit, aquest d'aquí, El què? El que has fet tu és un acudit.
Sí, no, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Pues bé, has tingut les Home, pillades. que sigui dolent no vol dir que no sigui un acudit. Que sí. Digues, perdona, L'altre. Rockstar, continua amb Dolls. Doncs és una pel·lícula de Takeshi Kitano. Takeshi Kitano ha fet molt estil de pel·li, sobretot molt basat en trames de Yakuza, bueno, com, jo que sé, Hanabi, o... Ara mateix no me'n recordo com es deia l'altre. Violent Cop. Violent Cop, sí, que tenia 3 entregues, no? O aquestes últimes que me'n recordo com es deia, no? Que ell ja estava gran i està operat. Però bueno, aquesta pel·li és molt estranya, val? O sigui, una de les meves pel·lícules preferides és El verano de Kikujiro no Natsu, que està dirigida per ell, i aquesta pel·li també està dirigida per ell, però és superestranya. És a dir, es basa en el fil, no?, que uneix a dues persones, no?, dues persones enamorades, que és el fil del destí, el fil vermell del destí, que estaran unides per sempre per un fil vermell, no?, doncs que no es veu a la vista. Sobre això s'han fet escrits, s'han fet pel·lícules, s'han fet animes, no?, com la de Makoto Shinkai, no? Però bueno, anem a la pel·lícula. La pel·lícula doncs, es tracta de l'amor, bueno, sí, la relació que hi ha entre un noi i una noia, no?, que els pares els imposen fer, bueno, doncs que no poden estar junts, i aleshores ella es suïcida i comença a navegar mitjançant una corda vermella que estan acordats l'una a l'altra, i veiem 3 històries d'amor de persones que no poden estar juntes, però tot i no poder estar juntes estaran per sempre juntes, no? És molt estrany perquè, clar, veiem aquestes persones que són com de l'època feudal, no?, que van caminant i veiem històries de la Yakuza, per exemple, no? Un Yakuza que està enamorat d'una noia que té 30 anys menys que ell, però no poden estar junts perquè si no pot aconseguir el seu somni, una cantant i un noi que és fan seu i que tampoc pot aconseguir-la perquè és una cantant, una ídol d'aquestes superfamoses. I bueno, està curioseta, ara que el cabron del Guillem havia dit allò, el que passa és que, clar, m'ha reconegut que era una puta merda el Cavall de Turí, amb la qual cosa no les faré veure, però bueno, està curiós, si voleu veure alguna cosa estranya i diferent, podeu veure Dolls, la teniu a Filmin, i és una experiència... O sigui, a mi no m'agradaria. No ho sé, tio. A vegades t'agraden nyordolos que em fan dubtar de tu, tio. Digues un, sisplau. T'ho juro, avui estava pensant i dic, no pot ser que l'hagi fotut un 8 a aquesta pel·lícula, tio. Hi ha la Cavall de Turí, però vull dir, hi ha altres, no? O no? O és l'única que coneixes? coneixes? Sí, bueno, ara mateix no hi caic, tio. Vale, d'acord, guai per dir. Gràcies. Ja està, és el que volia demostrar. No, a vegades dius coses, tio, que jo què sé, et patejaria els collons. Però, bueno, no sé, aquesta pel·li està bé, és curiosa. Bueno, Dolls. Jo prefereixo... A mi m'agrada més el dolç que el salat, sí. Vale. Ara ara que ha tret la pel·li que ens podia recomanar el Rockstar, us diré la pel·li que heu de veure pel proper, etc. Us sembla bé? Vale. Sí. Vale, va, a veure. És la seva venjança, Posem en context la gent que ha arribat tard. Ens recomanarà alguna que ens faci molt de mal, és la seva intenció, vale? Igual que ha fet el Rockstar, igual que he fet jo. No hauria de ser així, però serà així. Jo no ho vaig fer per fotre. No, home, no, tio, això és una mierda. L'he vist, És igual, l'has de tornar a veure. Ja l'he vist, tio. Ja han fet segona part o així, no? No, és la primera. No, que han fet una segona part, dic. No ho sé. It Follows. Jo no sóc mala persona. Jo us faig veure pel·lis bones. Però si és dolentíssima, tio. Què dius? És boníssima. És molt mala. És de les pel·lis de terror actuals de les pitjors que he vist, tio. No és dolenta, és mala. M'agrada. Ja m'ho diràs. Catajocs. Passa que tu no t'agraden les pel·lis de por. El Guillem es fotrà un tret al cap, Aquesta la teniu teniu no serà que vas veure a l'Amazon en directe, No. Vale. Vas veure un dia que era un trunyo, tio. Sí. Bueno, home, aquí tothom diu que és bona, A veure... Qui diu? Tothom. Afirma, tothom. Diuen que és, vamos, que l'he de veure aquesta nit ja. Però si no diu res, aquí ningú... Al Pulga li ha fotut un 7, tampoc ens flipem. Li ha fotut un 8 a una del Chuck Norris i aquesta un 7, o si no deu ser tan bona, Bueno, hi ha pel·lícules... No, a veure, que és molt bona. A veure, la de Chuck Norris la vaig veure quan tenia 15 anys,
no recordo ben bé, i aquesta la vaig veure ja fa no fa gaire. En Fever diu que It Follows és una puta merda. Bueno, A mi ma germana em va dir mira, no te la mires, que és muy mala. I vaig dir, ok. I Crítiques sempre- professionals, 28 verds i cap groga i cap vermella. O sigui, això és una pel·lícula que dura ja. Vale, t'ho estic dient. Mira-la avui. Jo- Avui tens alguna cosa a fer? On es Home, veu, això? No em surt. Avui, aquesta la teniu, em sembla que està a estava Prime. Video. A Prime, crec que està. I filmin, tio, i filmin, que bo. Filmin també. Bueno, doncs mira. Jo ho he dit, jo no ho he fet amb mala llet. Jo he anat a fer una bona. No m'ho de puc debò. creure, no. No, a més, dura 8... home, Ah, no, dura 100 minuts, tio, joder. Bueno, vale. Ho he dit de debò. Ho he dit de debò. El Choco diu que també li va agradar. Aquí en el xat hi ha molta gent que diu que no, però jo... Mis almas gemeles, li ho he posen un 6,7. Bueno, jo crec que m'agradarà, però no em fliparà. Va, la veurem. No l'he de veure, Ja. estic obligat. Jo no he volgut seguir el joc vostre. I us juro que això ja ho vaig decidir abans de que el Catajocs digués la de... Vaig fer-vos la M'ho conya. crec. No considero fes que la l'hagis conya. continuat, m'ho crec. A Vaig veure, fer la és que conya Rockstar, diguis el amb que diguis, el et diré que d'allò. és dolenta. No, és que és molt dolenta. És dels pitjors pel·lis de por que he vist en ma vida, tio. Clar, però jo no em veig de pel·lis de por. Clar, aquesta també és una cosa que s'ha de tenir en compte. El Rockstar ha vist molt terror i jo no. No, però l'has de tornar a veure, Rockstar, perquè fa molt de temps. No, la vaig Que vas veure veure. fa l'estiu passat. Molt. Fa molt de temps. Fa molt de temps. Res. Fa molt de temps. L'has de tornar a veure. 28 cara de mesos, dir, això que jo... posa cara de dir, deixaré de fer aquest programa de merda, tio. No li està molant, No. Però has de pensar, Rockstar, que està dient el Pulga que si no haguéssim fet aquest joc estúpid de matxacar-nos, ell ho hauria recomanat igual. Sí, perquè jo no... Això ho has de pensar no tu. vaig- Jo sé el que és. Jo sé el que és, tio. Tu ho veuràs Bueno, a veure, i diràs, sí, però merda, no. que un A lo Pou millor- 2.0, tio. D'acord, però jo vaig proposar el joc perquè ens recomanéssim coses que us cridin l'atenció, que us semblin bones, als que les recomaneu. Mira. I llavors les veiem i contrastem. Em podeu dir de veure una pel·li que no m'agradi. És veritat. La Rosera, val? La Rosa, està dient Quina que el problema és que és avorrida. El problema no és que sigui avorrida, és que la història és una merda. I és absurd tot el que està passant a la pel·lícula. No vull fer-te spoiler, perquè en el moment que t'expliqui la sinopsis ja t'expliquen la pel·lícula, però ja veuràs, és que diràs, però per què? I per què fa això? I per què fa allò altre? Quan l'acabis de veure ja la parlarem, tio, perquè és que és digne de debatre la pel·lícula, Podríem fer una tertúlia, un vídeo paper i joc, només d'aquesta pel·lícula. I sobretot Jo paper, perquè és la paper trobo- de vàter. Jo la vaig trobar excepcional. No m'ho crec. Sí. Home, però Segurament- excepcional. Si has fotut un 7, al film Però segurament no li vaig posar més, perquè em va semblar sí que és bastant lenta en alguns moments, però a mi em va semblar... O sigui, la idea és boníssima. Que L'he de veure boníssima, a però les què dius? fosques... L'he d'haver posat en tensió, no? Vull dir, com si estigués al cinema, no? Vull dir, Jo vaig passar por. Què? Sí. Jo vaig passar por. Hi ha escenes... s'està pixant! Home, S'està Cabin in pixant, the el Woods, cabron. Cabin in the Woods ja l'hem vist, se suposa. Però bueno, ja m'ho diràs, Catajocs, ja m'ho diràs. I aquesta Jo no he serà vist Cabin in the pel Woods, proper no he vist programa. Cabin in the Woods. Pel proper programa, que si podem posar data... Sí, ja podem posar data, Sí, Què el dia, va? Impossible, el dia- no? Sí. Però el sí, dia 9, que no. el dia 9, El dia 9 de juny. El dia 9 de juny. D'aquí 10 dies estarem discutint-ho i No, canviarem un mes. no. 9 de juny. 9 de juny a la mateixa hora. Quina hora? 9 de juny, a quina hora? A la mateixa hora d'avui, a les 7. Ah, vale, perquè estem de pretemporada, joder, és veritat. Vale. Tenim temps fins al Sí. setembre. Podem, Vinga. podem ja posar data pel proper, etc. Però bueno, de moment això. No m'estic confonent, Fiber, no m'estic confonent. Jo, anava a dir, em considero Mira. no un expert, però em considero que moltes pel·lis de por, moltes, n'he consumit moltíssimes, perquè és un dels gèneres que Sí. més m'agrada. I aquesta realment em va semblar molt bona. Però bueno, ja sabem, per gustos colors. I el Pulga, s'ha de dir que jo admiro una cosa, no vull fer la pilota en accés, perquè a més també és un cabron en moltes coses, però en fent el vídeo paper joc s'ha tragat cada trunyo, i no un trunyo, no, sagues senceres on hi ha 7 o 8 pel·lícules que són infumables, o bueno, potser no Bueno. tantes, però 5, No, Què sí. dius? És algo collonant.
O sigui, és acollonant. És acollonant. Que també podria ser que quan veu una cosa bona li flipin colors perquè, clar, el contrast, no?, d'estar veient sempre alguns trunys importants, a vegades l'eufòria, no?, de veure alguna cosa que val la pena, no ho sé. Però jo no podria, Jo no podria repassar-me totes aquestes sagues. Jo no... Encara que no fossin de terror, encara que fossin, no sé, de fantasia, jo què sé. Si no... Bueno, que de fantasia en feu. En fi, era una nota a peu de pàgina. L'àudio el sentiu bé? Perquè abans sí que ha patat una miqueta. M'estan dient que si es peta l'stream, o són ells. Ah, però com que és un hobby? Clar, Fiverr, però aquí fem un programa i busquem que també us faci gràcia i busquem fer jocs i busquem, doncs, bueno, intentar, no sé, saps? Vull dir, jo normalment quan veig una cosa la veig perquè m'agrada, però ara estem jugant a que veiem una pel·lícula, ens obliga a veure una pel·lícula els uns als altres. No... Sí, això ho hem fet ara. Àudio ok, vale. Si estava àudio ok, de moment, doncs cap problema. Gràcies. I quan fas el vídeo paper joc, entenc que el Pulgar ho fa perquè li agrada fer el programa molt, clar, i perquè vol parlar del tema amb coneixement, recordar coses, tal, potser no ha vist totes les pel·lícules, en fi. Però bueno, a vegades... Evidentment, si tu et poses a fer un vídeo paper joc no les podia veure totes. De Sou, si fots un vídeo paper joc de Sou, que no sé si es podria fer, perquè no sé si existeixen tots els formats, però dona igual, hi ha, 8 pel·lícules, 9 pel·lícules, no sé quantes n'hi ha, 8 o 9, algo així. Ja us dic jo, perquè les he vist totes i no sé ni per què. N'hi ha 3 també. Home, hi ha algunes que estan molt bé, tio. Perdona, les 2 primeres, Sí. Mira, jo dic que les 2 primeres estan bé, la de la història del jugater està bé, aquella que era molt hardcore perquè visualment, o sigui, tenia escenes molt xungues, també està bé, i ja està, les altres sí que no valen. Jo m'he perdut, jo només recordo la primera, la segona, no només recordo les, però clar, no et sabria dir ara exactament quina és la 7 i la 6. A mi la segona ja no m'agrada gaire. A mi la segona ja no m'agrada gaire. A mi m'agrada més la segona que la primera. Mira, fixa't. Ja. Em va recordar el cinema aquest més, no sé si dir sèrie B, perquè potser... Però més d'un cube, saps? Una cosa... La Rossera, exacte. La saga Destino Final és per guardir tot. I de veritat, amb aquesta saga de Destino Final sí que m'ho passava bé veient l'escena inicial, de com tothom moria i com després la gent anava morint a mesura que havien de morir. Em va fer gràcia aquesta, em va molar. Realment estaven xules. Però bueno, van acabar un moment que ja estaven passant d'allà. Bueno, va. Ja sabeu la pel·lícula que he de veure, Pel dia 9, hem dit el 9? És? 9 de juny, no? Doncs vinga. Sí, 9, però ja canviarà. Alguna més, que de jocs? Alguna que vulguis comentar? Tenim encara 20 minuts. Bueno, o Rockstar. Si us fa gràcia, sí, tinc una, Joder. Jo tinc un videojoc. Tira, Rockstar. Ai, tira Catajocs, després el Rockstar. No, tira, Rockstar, el videojoc. Jo aniré bastant ràpid, perquè no tinc molta cosa a dir. És un joc que vaig jugar fa molts anys a PlayStation 1, que es diu King of Crashers, que és aquest. King of Crashers? Sí, la portada fa menció al que era la merda del joc. És un dels pitjors jocs que he jugat en ma vida. Ho crec. Ostres, que malament enquadrat. Bueno, sí, ja l'he vist. No passa res. En el joc... Si no ho dius, no es nota tant. No sabia... Abans no ho he dit amb el Mr. Mosquito, però no que feia falta que ho diguessis. En el joc és un paio que està a l'oficina, a la seva oficina, amb el seu treball típic d'oficinista japonès, i li pica una espècie de mosquit, també, mira, anàvem parlant de mosquits, doncs li pica un mosquit, i aquest mosquit li fot com una espècie de gent o alguna cosa, no ho sé, perquè aquell joc és japonès, no va sortir de Japó, però em va semblar horrorós quan el vaig jugar i em va marcar molt. I aquest home es cabreja molt per algú que li diu al seu cap, no sé el què, i aleshores comença a destruir, a destrossar tota l'oficina. Què passa? Que en el moment que destrossa l'oficina, doncs surt al carrer i la policia ve a... O sigui, això és part del joc, part del gameplay del joc. La policia el ve a arrestar i tu lluites contra la policia. I quan passa això, el tio es transforma i es va transformant i cada cop es fa més gran i es transforma en monstres. I després tenim com una espècie de videojoc que és de kaijus. Era molt estrany i molt dolent. I mira que m'agraden els jocs curiosos, i m'agraden els jocs de kaijus, m'agraden els Godzillas, m'agraden els Ultramans, m'agraden els Gamera, però és que aquest era infumable, tio. De fet, és tan dolent que m'agradaria comprar-lo i tot. Crec que me'l compraré. Vaig a mirar-lo per eBay. No he entès, però bueno. Ànim. As you say so. Com es veia? També en 3D d'aquests, així? O... Sí, clar, però 3D de l'època. T'imagines, no? El 3D aquest amb polígon super... O sigui, si el Guillem
li entra trauma jugant a jocs de PlayStation 2 que el modelatge ja eren més circulars, eren altres tipus de polígons, doncs aquí eren quadrats. Això és més antic encara. Sí, sí. Bueno, és que jo no suporto els polígons del Tomb Raider ni quan era actual els de la Play 1, Joder, pues Sí. si no tenies amb què comparar-ho, tio. I eren uns graficals. No, però jo veia que jo deia, però què de merda és això? Saps? Vull dir, no comparava amb res, deia, això a mi no em convenç. Però no, ara he dit aquest joc, joder, vull dir, qualsevol puto joc d'aquella època de Play 1, en el seu moment, de fet la Play 1 no m'interessava per res, I l'època aquesta d'inicis de gràfics amb polígons, no m'interessava. Però bueno, no sé. No t'entenc, tio, però... Tira, Ja ho sé que no. Què anaves a dir? Ja ho sé que no m'enteneu, ja sé, a tothom li agrada Tomb Raider, que ja ho sé, que sóc el raro. No, bueno, a veure, Anava a dir, a mi el primer i el segon m'agradaven perquè era diferent en aquell moment, tenia un gameplay curiós, era diferent. no ho estic criticant. O sigui, no estaríem on estem avui dia sense haver passat per tot allò. Saps què vull dir? Sí. O sigui, que no ho estic criticant. De fet, també t'acostumes a certes coses. Jo parlo de l'impacte que per mi va causar passar de les 2D, els píxels i tot això, als primers polígons, que tampoc, no sé si devien ser ben bé els primers, però bueno, dels primerencs, i la cosa era dura per mi, res més. Doncs jo no és tan raro, potser. Christine, raro, tio. Home, és raro perquè jo tinc l'impacte de dir què és aquesta merda. A veure, un cotxe assassina, venga, hombre, que te pires. I clar, jo recordo l'escena, perquè realment la pel·lícula ja la recordo poc. Potser la veuré ara i diré com el Pulga que és un 7 a Film Affinity, perquè ho he mirat i el Pulga posa que és un 7. I jo he de dir que no em va semblar que fos un trunyaco. Però sí que recordo que, en comptes de fer-me por, jo reia. Jo reia perquè era ridícula. Era, hòstia, es fot el tio allà, què li passa al motor? Pam, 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 i el mata. Però, tio, això és ridícul. O sigui, jo no, em sembla grotesc, i ho sento, ja està. Què passa? Bueno, és una adaptació de Stephen King, està feta l'any que està feta. Vull dir... El llibre és molt millor, segur. Però, escolta, jo parlo de pel·lícula. Sí. No, jo no he llegit el llibre. El llibre és bo? No, que no l'he llegit, però, hòstia, jo trobo que estava força bé. Et feia por? Sobretot era... Home, jo és que la vaig veure... Aquesta la vaig veure al cinema. Tomates asesinos l'he vist, és bona. És una pel·lícula decent. Aquesta tenia la transformació del personatge del protagonista, com s'anava el tio tornant més segur i més dolent, i això està perfecte un altre cop. Digue que facin F5. Perdoneu, ara... Hola, ja tornem a ser per aquí. Ens veieu ja, no? Ja es veu en directe, em sembla, oi? Que sí? Molt bé. Hola. Suposo. Hola, ens veieu? És un tema de hardware que m'està patant al PC. No sé per què, perquè quan jo ho faig a directe, però potser amb Cloud Stream canvia, no sé, no entenc. Però bueno, això estàvem parlant de Christine. A mi em va agradar i això, però bueno, sí que és cert que el tema, bueno, clar, també és com envellir la pel·li. Potser ara això del capó ho faríem d'una altra manera, saps? Clar, no, però bueno, no ho he ficat com un supertrunyo. Jo crec que ho he dit bastant clar. No solament quan has vist, o sigui, d'entrada he dit... No, però el dir que et feia riure... Clar. A veure, record... O sigui, jo soc un tio que soc cagat. Jo soc cagat. I en aquella època ho era segur. Ara algú pot dir, no? Però si jugues a de por, bueno, no ho sé. Les pel·lis de por no les veig mai. Però jo amb Blair Witch Project jo vaig passar molta por, ¿vale? O sigui, imagineu-vos... Es fa molta por, aquella. Perdona, la gent se'n fot de mi. O sigui, a veure, en què quedem? És el primer que em diu que fa por aquella pel·li. Bueno, dona igual. El projecte de Bruja de Blair, és que, tio, va ser, a més, va ser la precursora del video footage, bueno, una miqueta... Sí, o reinventora, perquè també estava ja a Holocausto Caníbal, sí, però aquesta la va fer un altre cop i a partir d'això... Però jo no l'estic criticant, o sigui, jo no estic dient que no sigui veritat. A mi em va fer por. Tu dius que també feia por, d'acord. Jo només dic que fins ara tothom ha dit, però si això no fa por, ¿vale? Ja està. O sigui, és el que jo tinc... A mi em va semblar... Sí, a mi em va semblar excel·lent. Però... No, a mi realment... Vull dir, em va colpir, Vull dir, em va fer molt efecte, Vull dir, sí. Però bé, en tot cas, que sóc un cagat és el que considero jo, i veient aquella pel·li, doncs vaig pensar, bueno, si estan intentant fer-me por, la veritat és que no me'n feia. Però sí que tenia un punt d'intríngulis, un punt de dir, mira, és marrullera, si tu vols. Sí. I en algun moment concret, en alguna mort particular, jo recordo aquesta del capó,
doncs bueno, no la recordo amb tot el detall, però sí recordo la sensació de dir, hòstia, això és molt ridícul, no em queda gens creïble, però bueno, són els mitjans de l'època i es fa el que es pot i tal. Vull dir que tampoc... No m'indigna, l'he ficat perquè em va semblar curiós. No, és una pel·lícula que em va semblar curiosa, però tampoc seria la cosa més rara del món, però bueno. L'argument, independentment que hi hagi un llibre del cotxe en si, doncs, bueno, és particular, és curiós, però ja està, tampoc... Val. Us sembla que passem ja als morts? Sí, els que no faran anys. Els que no faran anys aquest ja que ens han deixat, malauradament... Tants han mort? Bueno, jo només destaco alguns, no destaco tots. Sí que han mort molta gent, però jo destacaré el Ray Stevenson. Sí, però no se pot saber tots perquè seria només un monogràfic. No, que no ho estic dient per això, clar, que sí. El Ray Stevenson. Ray Stevenson, que va sortir al programa quan us vaig parlar de RRR. És el personatge, és el que fa de dolent a la pel·lícula de 3 R's, aquella pel·lícula indie. I el Ray Stevenson, jo el recordava, ja li tenia molt de carinyo ja per Roma, que ja feia Tito Pullo, que és una sèrie que us recomano 100%, la sèrie de Roma. La teniu a HBO. L'he vista. A mi em va agradar, a mi em va encantar. Estava bé, em va agradar. Sí. I The Punisher Warzone, sembla que era The Punisher Warzone, que és la segona que va fer de The Punisher després de la primera que va sortir el John Travolta fent de dolent. I la segona de Punisher Warzone és brutal. Si us agrada el gore, us agradarà, perquè és molt gore. La segona és molt gore. A mi em va encantar. I la teniu també, aquesta la teniu a Netflix, la de Punisher, o sigui que... Sí, bueno, The Punisher, no sé si són totes aquestes pel·lis, no? Com era el Luke Cage, aquestes coses, no? La Jessica Jones, tot això, m'estic confonent, no? Hi havia tot aquest univers. Sí, però no són del mateix món, suposadament. No, sí. És molt anterior. Com va fer The Punisher, la va fer el paio aquest, el Robert Tendall, que té el nas com trencat. Sí, jo parlava d'aquesta, veus? Vale. No. Aquesta que dic jo és pel·lícula. Surt el seu company de feina, el que l'ajuda, diguéssim, que és a les parts electròniques, és el gros aquell de Jurassic Park, el que es traiciona a la primera. Sabeu l'actor aquell? Doncs aquell és el... Amb ulleres. Sí, aquell també surt. Surt a Sinfield, fent de veí del Sinfield. Sí, exacte, sí. Hòstia, s'ha mort la noia, la Samantha Weinstein, diu, que amb 28 anys. Joder. La protagonista del remake de Carrie. Hòstia, doncs ni idea. Bueno, fa una estona, mentre estava fent el programa, ha mort, pobra. I ara una altra que ens ha deixat ja aquesta bèstia interpretativa, bueno, bèstia de l'escenari, no? La Tina Turner, que ens ha deixat... Aprofito per dir que el videojoc que farem la setmana que ve és de Mad Max. Va, Tina Turner. Ah, vale. És de què? De Mad Max. Ah. I justament se'ns ha mort perquè era la convidada, però mira, no pot venir. Això és demà? Com el nostre convidat, no? Que és el Mironet, tio. Quan ets? Hòstia, el Mironet! M'he oblidat d'avisar-lo, tio, que vingués. Què dius? Si no ens parla, ja. No ens parla. Sí, tio. Hola, que fort. M'he oblidat de dir-li. Va, a vosaltres no us parla, però a mi sí, perquè a mi té molt poc tracte i em té por. I a mi em fa, sempre que l'escriu em contesta. Hola, tio. Bueno, doncs la Tina Turner, una bèstia a l'escenari. Jo pensava que era més gran, 83 anys, no? Sí, jo pensava que potser era més gran. No, 83. Sí. Doncs jo pensava que era més gran. I no. Un any més que ma mare. Menys que ma mare, vull dir. Ma mare farà 84 aquest any i ella em faria 83. No, 84 faria aquest any. No, ma mare farà 83 aquest. Sí, ma mare farà 83 aquest i ella faria 84 aquest any. Exacte. Molt fort, Jo, de debò, és que ha sigut una dona que la veies a l'escenari i... Bueno, una màquina a l'escenari, no sé. Una bèstia. Alguna cosa a dir? Un dia hauríem de parlar d'artistes que quan veus directes en videoclips penses ualla, com molen quan fan directes en concerts i quan els vas a veure dius, vaya muermazos, no es mouen. Bueno, aquí podria dir jo una cosa molt impopular. Ui. Digue-ho. Millor escoltar el CD. Bruce Springsteen.
Ah, sí? Pues jo el vaig veure, tio, em va... Sí, el vas veure quan encara es movia. Bueno, però bueno, ja fa uns quants anys, va ser... sí, jo el vaig veure el 99, sí, fa molts anys, però jo crec que està molt sobrevalorat els directes de Bruce Springsteen. No estic dient que siguin dolents. Fixeu-vos bé què vol dir per mi. Vol dir que potser és bo, però la gent li fot un bombo que sembla que sigui una cosa apoteòsica. I són, sincerament, concerts, bueno, no sé. O sigui, tens un escenari en un lloc enorme al fons, més va que hagis comprat les entrades, perquè jo això de fer els concerts en un escenari cutrongo normal no ho entenc. Jo crec que s'han de ficar al mig sempre, ¿vale? Això ja és una cosa meva. Però bueno, que al mig del camp, no? Que al mig de l'estadi o del pavelló sempre queda dels dos gols, dels dos extrems, a una distància similar i no tant a un fons, perquè llavors és que la penya de l'altra banda no veu res. Tio. Ja. És una... I això jo quan ho he vist, al mig sempre m'ha semblat increïble. Però això no és culpa de... No, sí que és culpa, igual que és culpa el preu de les entrades del senyor Bruce Springsteen, que això també s'ha de saber. No, però em refereixo que no és culpa, que refereixo que es vegi malament allò, no ho fes en un escenari, no ho fes en un camp de futbol, fes-ho en un escenari, fes-ho en un teatre. Sí, fes-ho en un teatre 100 nits. Una òpera. Sí. Clar, sí. Tio. Però, no, jo entenc que ho ha de fer en un lloc gran, perquè tampoc estarà aquí tot el dia. Però... I després també he de dir que, bueno, és un tio que jo crec que els primers anys, com a cantautor, més aviat, jo crec que estava bé, val? I si ho repasseu, que són les coses potser menys habituals d'escoltar o menys mainstream, però jo crec que a partir dels anys 80, que és veritat que és una icona, molt radiofònica, molt comercial, i més que de rock, de pop a vegades, fins i tot diria, però bueno, jo crec que a partir dels... fa com 20 i pocs anys que no ha fotut res de bo. Res de bo. I direu, hòstia, aquest que li agafa? Si posa Saxon i sempre són samarretes metàl·lica i tal. Jo era molt fan del Bruce Springsteen, era molt fan, i després tinc també una queixa d'ell personalment, no? Crec que és un tipus fals, crec que és un tipus... com es diria això? Ostres, no em surt. Hipòcrita. Bueno, sí, és molt d'això, però no em sortirà la paraula. Quan una cosa no és natural, és artificial, és un tio artificial, és un tio que no... Jo aquestes coses ja són molt de conèixer el paio i anar i, bueno, jo us dic, és una cosa que no la suporto, Bruce Springsteen a dia d'avui. I crec que està molt sobrevalorat. No ho suporto perquè crec que està molt sobrevalorat. Ho sento, a la meva germana li encanta Bruce Springsteen i me l'estimo, O sigui, que no passa res, no em barallo amb ningú, i el prefereixo el loquillo, no tingueu cap dubtes, Vull dir, vale? O sigui, que no passa res. Però, hòstia, i els primers discos, feu-me cas, com es deien, tu, el Ashbury Park i el The E Street Shuffle o una cosa així, eren els primers dos discos o així, eren brutals. Eren brutals. Jo crec que als anys 80 ja la cosa tenia carisma, enganxava, però... I no sé com he acabat parlant de Bruce Springsteen, però em sembla que els seus directes són molt sobrevalorats. Ja està. És que ha succeït que ha vingut aquí, no? I clar, tothom, oh, Déu meu, el puto Bruce Springsteen, i dius, bueno, i li ha anat a veure 2 nits, i dius, per favor, que a més jo me'n recordo. Però hi ha gent que li agrada, hi ha gent que li agrada, hi ha molta gent que... Jo estava allà intentant arribar a la primera línia, sí, allà estava, o sigui, jo, hòstia, era el Palau Sant Jordi, que no em diguis com era el Palau Sant Jordi, però el Palau Sant Jordi. I jo estava allí barallant-me, xocant amb la gent, i hi havia uns tios, uns stewards que et paraven, i jo, I vaig anar a la primera fila i estava com boig, però és una cosa... En fi, és molt personal meu. I el preu de les entrades, El preu de les entrades, És un cínic. Aquest tio és un cínic. Però, bueno, molts grans artistes, el que passa és que aquest me'l posen com un exemple de que ell és... Bueno, però sí, però hi ha gent que ho sent així. Ja ho hem de... Sí, hi ha gent enganyada, jo ho entenc, si no passa res. Bueno, o que no es veuen enganyats, que ho pensen de debò. Jo, si a tu t'agrada, jo què sé, el Ted Nugent, la gent de dretes, pues a mi em sembla bé. O sigui, el tema és que no t'enganyen. I amb aquest tio enganya. Aquest tio enganya. Però dona igual, no vull seguir parlant. Bueno, ens queda poc temps i volia deixar-vos l'última coseta rara que m'he preparat pel final, que era aquesta coseta que us havia dit, que també una cosa que vam intentar fer que fos habitual en el videopaperjoc, que és... el videopaperjoc, perdó, etcètera, que és això. L'objecte, el vídeo de la telebotiga. Ojo! Però què és? Què fa? Un massatge al cul?
És la Hawaii Chair. Oi que abans has tret el tema de Hawaii? Això has dit la... quedeu-vos amb això. Molt bé. Qui ho ha dit, això? Sí. A Hawaii, ho he contat quedeu-vos al amb això Rockstar. a Hawaii. Mira. Mira com puja els braços. Ojo, Atenció. Ojo. Sí. Per treballar va de conya. És una cadira que et va fotent al moviment del massatge Però mentre estàs treballant. es pot aturar. Pararem els tècnics del 112, Sí, tio, perquè ens Es el pot, posin. es pot aturar i pots canviar la velocitat i fer-ho més Uepa, ràpid encara. uepa, Mira. Mira el tio ja, que bailongo. Uepa! Això en un stream, saps? Es deuen pensar que t'estàs fent una palla. Però mira. És que ho trobo tan ridícul. Està intentant agafar una fulla i no pot. I mira. Mira com la cuidadora està canviant el iaio i no pot moure, tio. Diu, pa, Ah, no, aquí, és molt Mira, tot. bo, sí. El torno a posar. Mira que al tret Stevie de veiem Heaven, coses de eh? merda, però jo aquestes merdes no les arribava a veure mai, eh? Això és als Estats Units, clar. No. Sí. Però aquí Va arribaven fer- merdes, Podeu trobar A aquest nivell? a la Helen DeGeneres provant-la en directe. Ah, Amb sí? el seu programa. Ostres, Sí. 300 pounds, Ni tan mal, És cara de collons, a més, Bueno, avui m'estaven parlant, estic buscant cadires gamer, i, tio, en un xat, la penya, hòstia, com es deia la marca? Mira, és que us ho dic, perquè és acollonant. Secret Lab. No, Secret Lab és la que estava pensant jo, però era cara, per mi ja era cara. I m'han dit una, tio, que he flipat en colors, t'ho dic en un moment. Titan no sé què? Herman Miller. Però aquest no és el Vas- cantant... Això és un cantant de música hard rock de Finlàndia, tio. Tio, és una marca de cadires, ¿vale? I de cadires gamer, no de cadires... I bueno, ho vas a mirar i... Aquest paio té Dos- altres mobles, tio, Bueno, vale, d'acord. La seva web que jo he anat era gamer. 2.000 pavos les cadires, tu. On vas, tio? I a més semblen de l'Ikea. Semblen una merda. No Sí. sé, deuen ser l'hòstia. No sé. Bueno, doncs aquesta cadira Hawaii Chair se suposa que tu, mentre estàs treballant, perquè el que diu el tio en el discurs és que mentre estàs treballant pots anar fent exercici, et posarà en forma i estaràs així tota l'estona fent... Sí, no, l'exercici aquest de la cadera de la cintura està bé. El que passa és que, clar, sentat fent una reunió no és... No, clar, no, però és que si ningú, si et I fixeu... treballant. Si us fixeu en el vídeo, no arriba ningú a escriure res a boli, perquè és impossible, deia, fotent dibuixos de sanefes i tal. I teclejant, I, bueno, teclejant tampoc podries gaire... Exacte. Bueno, se'ns acaba el temps, queda un minutet només. Hem de fer una raid que hem començat l'Orgull de Raresa. Avui 24 hores, no us els perdeu. I nosaltres ens veiem d'aquí 2 setmanes, En principi, que sí. Sí, no. O d'aquí 5, ja ho 7 veurem. de juny, recordeu-vos de la data, Data assenyalada, 7 de juny. No era el 9? Cavaller fa anys i ho celebrarà. Era el 9, era el 9. Era el 9. Joder, soc imbècil, tio. Deixa'l, perquè era històric. Era el primer cop que ens avançava la data. Sí, vinga, feu una cosa. No marxeu d'aquí, us fem una raid i ens veiem. Passem a l'altra pantalla. Adéu, família. Que vagi bé. I mireu Edge Follows, fills de puta. Quina merda.